Hola, companys, benvinguts de nou. Ara sí, mira, me paso. Tomen sus asientos. Vale. En l'última fila, també, por favor. Bueno, com vulguin. He dit Sharp i m'he equivocat, perquè de Sharp res, i són 10 minuts més tard, però bueno, intentarem recuperar. Som menys gent, el que vol dir que la nostra intuïció des de mercats era certa. El concert era la Ballús i el Pau, la Neus i el Pau, i per tant, jo sóc el telonero i les leccions ja les sabeu, i no passa res. Estem aquí per fer-ho fàcil. Com deia, imagino que aquí, en l'audiència, hi ha gent que ja ha tingut ajut mèdia, hi ha gent que la pretén tenir aplicant, veig cares que ja han passat pel despatx, aquest proper vespre, la setmana que ve, i alguns que estan flirtejant amb la idea de presentar-se al juny, i fins i tot, per què no, pot haver-hi els que tenen aquest coixí més musculatura, més forta, per fer l'slate de març. No us sorprengui, si ja veu estar el dia 24, que aquest PowerPoint coproduït amb l'SD tingui aquest format més de que, oi, això ja m'ho sé. El que es tracta en concret és d'anar parant-nos, o sigui, d'anar ralentitzant aquella informació perquè feu les preguntes oportunes a allò que no acabeu d'entendre el coneixement que teníeu de l'antic programa versus aquest programa. I sobretot, perquè jo faré dos PowerPoints. Tenim pràcticament una hora, hora i quart, a banda de les preguntes. Faré dos PowerPoints. Aquest, que és el bla, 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 que són les bases, però després faré una mirada al que és el formulari. És a dir, allò que realment, quan t'enfrontes dintre aquest nou subprograma, pantallazo, pantallazo, que és el que has d'omplir, perquè sigui molt interactiu i pregunteu, bueno, aquí què pongo? Doncs som-hi. Evidentment, amb el desglòs de single i slate, allà on hi ha les diferències. La primera diferència, que sempre hem repetit, és que finalment ja no fan... s'han portat molt bé, treuen totes les convocatòries amb temps, ho faran al voltant de tot el programa, que és el 2013-2020, és a dir, que tothom sabrà a final d'any quins són els deadlines per l'any següent. Per tant, ja no haurà problemes en saber quan sortirà la convocatòria o quan sabrà els resultats o quan farà el contracte. Intentaran complir plaços, però en principi tot això amb una tablilla on tothom sap de quin mal ha de morir. Per tant, no hi ha sorpreses, que a vegades en l'antic període de 7 anys passava que l'usuari no sabia mai on sortia la convocatòria, on faria la línia de tall, quines activitats serien contemplades que deien fora o dintre. Aquí tot està ben explicat i, per tant, la primera cosa és que la convocatòria és unificada. Unificada tant per single com per paquet de projectes, però amb una diferenciació, que és que l'Slate només en té una de possibilitat, que és la de març, i single en dona dos packs. Després veurem que no us heu de preocupar respecte a anar al primer o anar al segon, respecte a si hi ha fons o no fons disponibles. La nova novetat, és 8 mesos. Recordeu que en l'antic programa tots els desenvolupaments, tal com han dit la Neus i el Pau, admetien des de data sol·licitud i excepcionalment amb els drets d'autor, que venien signats abans, un any abans, cap endavant. En aquest moment, això sense posar límit, com ara posen els 8 mesos, produïa que hi havia dos tipus, i torno al símil de l'embaràs, de projectes. Aquell que estava molt, molt, molt avançat i que, per tant, només firmar contracte amb la Comissió Europea i el dia següent estava rodant, o aquells que entregaven sol·licitud i ja estaven rodant, o aquells que s'allargaven i finalment passaven 48 mesos i la Comissió deia, bueno, vostè ha desenvolupat o no ha desenvolupat, què ha fet? I simplement el projecte no arrencava, els diners estaven gastats i s'havia mort. Ara ho han tot localitzat i és, et donen un període des de termini sol·licitud en comencen a comptabilitzar els costos elegibles i tens 8 mesos mínim per despagar. No pots despagar en menys de 8 mesos. És a dir, si tu entres en... I això hi ha una pregunta per documentals que és interessant. Si entres en primer dia de fotografia principal abans dels 8 mesos, estàs incomplint el contracte. Per tant, haver-hi 8 mesos de gestació, que són aquests 8 mesos en els quals es suposa, que és el qual és l'ajut, en el qual tu acabes de desenvolupar o co-desenvolupar. El desenvolupament en veurem que té el sentit més ampli, buscar els finançadors, anar als mercats... Aprofitaré molta la informació que ens ha donat la Neus i el Pau. Per la modalitat del... Mirem això, ho mirem després, perquè és quan fem l'experiència prèvia. Bé, ho dic ara. Els companys anaven per single i, per tant, això no ha canviat. Has de demostrar que has fet un treball previ, produït
hi haurà unes condicions per l'empresa sol·licitant i que ha tingut una commercial exploitation, una prova, ha sigut distribuït en un canal de televisió, a un distribuïdor, algú que tingui un commercial exploitation a fora. Per Slate, aquí sí que han atornillat pels que vagin a paquet de projectes. És bastant més complicat. Perquè tots aquells que no són països de baixa producció, o sigui, els 5 països grans, Espanya, heu de demostrar que heu produït 2 obres en els 5 anys anteriors a la publicació de la convocatòria. Van publicar el novembre, doncs novembre del 2013, us aneu a novembre del 2008. Des del novembre 2008 a novembre 2013, en aquests 5 anys, ha d'haver-hi 2 treballs produïts per vosaltres, en els quals s'han distribuït en 3 territoris diferents de l'espanyol. Per tant, us obliga a presentar 6 contractes de commercial exploitation, 3 d'un i 3 de l'altre. Això endureix les condicions, perquè pràcticament estan apuntant a companyies que ja porten en aquests 5 anys un llarg recorregut de distribució internacional. Els canvis de puntuació els veurem, perquè aquí sí que explicarem moltes coses, que hi ha possiblement una gran diferència amb el que... Disculpeu. El sistema de puntuació el veurem més tard. El motiu pel que estem aquí i la segona part de fer els PDFs és que és paperless, serà tot online. La gran novetat és tot el tema de la part interactiva. Si havíeu estat el dia 17 i el dia 24, no em cansaré de repetir-ho. Han obert una nova línia de development de videogames. Per tant, està molt ben explicat el que és un videogame, però tota la part interactiva d'un projecte que no és un videojoc i que té un component d'interactivitat, o que fins i tot és un projecte que està per difondre en plataformes interactives, doncs també van en aquest ajut de development, de single o de slate, i que s'adrecen a ficció, animació i documental. Aquí, els requisits. Amb el single, empreses constituïdes, un any abans. Això és important per a les empreses de Nuevo Cuño, o sigui, has de tenir un any de trajectòria amb els papers corresponents, registre mercantil, i sobretot l'objecte social. És a dir, a vegades una empresa pot estar registrada però no en l'epígraf necessari. Aquí, tard o d'hora, us demanaran que tingueu en l'epígraf empresa de producció, ha de sortir. I aquesta producció distribuïda, en el cas de single, això no ha variat, és un únic treball al llarg dels 2 anys previs a la publicació. Per tant, vam publicar el novembre 2013, ens anem a novembre 2011. Entre novembre 2011, on ara heu de tenir a novembre 2013, aquest treball amb una prova de commercial exploitation internacional. En el cas de Slate Funding, ja us ho he dit, que és la gran diferència, que és aquí per Espanya, el seu gran país productor, a Tornillen, i en el cas dels altres països, que són els dels 23, només els demanen una obra audiovisual. Però també els donen un marge de 5. Això és fàcil, pràcticament no ha variat. Les obres admissibles són llargmetratges de ficció, animació, documentals, de creació, durada mínima 60 minuts. La ficció per televisió, entenent que és una TV movie o bé una sèrie, el volum total de minutatge ha de ser de 90 minuts. I els documentals de creació, igual. És a dir, pot ser una peça única, per tant, minutatge 50 minuts mínim, i si és una sèrie de documentals, el mínim per capítol ha de ser 25, que ha de ser pràcticament els slots que us donen. Continua una diapositiva fàcil, el 28 des d'aquí, al voltant de la... Fem aquesta sessió especialment perquè ara vull sentir el vostre preguntes. Queda una setmana per tots aquells que aneu. Algun de vosaltres ens hem vist. El juny és la següent. Aquí tindré preguntes perquè heu de valorar quin és el vostre cronograma en funció d'aquests 8 mesos i els altres fons de finançament. I el paquet de projectes, com que més porta molt més temps de preparar, encara tenim un mes més. Hem dit els 8 mesos, havia un pista per arrencar, però a on acaba el període d'elegibilitat? Ja no tenen 48 mesos.
o aquells, aquella especial concessió quan, quan demanàveu la instància de temps i més tiempo. No. Ara són 30 mesos a comptar des de la data sol·licitud. Per tant, són 2 anys i mig. Ens n'anem doncs, pràcticament des del 28 de febrer, doncs compteu 2 anys i mig en endavant, en el qual podeu tenir factures elegibles. Podeu continuar desenvolupant, eh? És a dir, una cosa és quin és el temps que us donen ells que consideren per desenvolupar. Baixa de 48 a 30. Si vosaltres considereu que de continuar desenvolupant, ho feu. Ells només emetaran fins 2 anys i mig més tard. De fet, a vegades passa que molts projectes tenen el logo de Media i ara la gent ni se'n recorda, i és perquè el projecte, allò que dèiem de l'embaràs, ha variat tant, ha canviat tant, de niño a niña, de niña a niño, que potser han passat molts anys perquè l'ajut de Media va ser concedit, va ser tancat, es va maximitzar, però el productor va continuar decidint treballar en una línia de desenvolupar amb les millors condicions possibles i va anar cap a una altra direcció. Disculpeu, eh? Continuant amb la línia de donar la màxima informació a l'usuari, en aquesta escaleta, quan sortiran les convocatòries i amb quines dates, us diuen quan signaran contracte, quan es comunicaran. Aquí, com sempre, la casuística. Jo sóc molt partidari de... I en els anys que vaig estar a Media, m'ho va mostrar. De l'experiència, com hem vist de la Neus i del Pau, s'aprèn moltíssim. Tant les coses bones com les coses dolentes, és a dir, o aquells inclús que poden ser dolents, i els va molt bé. Gràcies, Maria. És que em tinc que reservar perquè estic patint perquè no puc ser jo mateix per no gastar tota l'energia perquè he de guardar energia. I llavors és... Llavors, la casuística ajuda molt a aprendre què hem fet bé i què hem fet malament. Com que arrenquem un nou programa, jo no sé per on aniran els tiros respecte a les puntuacions, respecte a moltes coses. Intentem aprendre de l'experiència del passat. Vale. Bueno, el faré servir en caso d'emergència. Single project. Aquí, doncs, mala notícia. Encara que no ho sembli, han donat més diners al seu programa, però un per un han baixat els dinerons. En l'última etapa del darrer septemi van arribar a pujar de 50 a 60, es demanaven els balanços fiscals, però en canvi van igualar el documentalista en el tiu de ficció. I per tant es podien fer documentals molt luxosos, és a dir, podien entrar documentals que estaven per sobre dels 120.000 euros de development. Això en el món del documental és fer documentals d'un luxe extraordinari. Què hem fet en aquest nostre programa? No, MEC han tallat, no deixen aquesta finestra de documental de luxe, sí, de documental de luxe cinematogràfic, doncs no entra. És a dir, un Nómadas del Viento, aquí no entrarien en absolut. Patirem. És que vull dir coses, esclar. Amb animació han fet el tope, l'animació sempre és molt cara de produir, aquí no han tocat res, 60, però on realment també han baixat molt les expectatives és en ficció. Vam acabar el programa on el tope eren 60. Evidentment que no tothom havia d'anar al tope. Ho han baixat a 50. I a més fent la doble finestra, o sigui, ja dient que, ojo, les que són pel·lícules low cost, les pel·lícules no són low cost. També és veritat que ells fan una diferenciació que per nosaltres sí que ens va bé, però no per altres realitats. Ells consideren una pel·lícula igual o superior a 1,5 milions que mereix un development de 50.000, és a dir, de 100.000, mínim. I per un pressupost d'1,5 milions inferior ha de ser de 30.000. Això no ha canviat, 50-50, l'aportació a costos elegibles. I toco el micro en lloc de tocar la banda de pàgina, o sigui que jo crec que la cobla m'està... Traient que passin, disculpeu, eh? Faig aquesta labor de proximitat, perquè si no ho faig així, imagino que estic assessorant d'embun en embun, ja us ho havia dit, però estic així en grup.
Slate Funding, de 3 a 5 projectes. Aquí sí que heu presentat balanços fiscals, eh? Fan entre 70 i 200.000. Aquí, per contra, si teniu una visió empresarial a llarg termini, sí que donen més diners, perquè vosaltres hi feu un número de seguida i sou especialistes en fer pel·lícules de gènere o fer acts de documentals, sumeu, i si feu 3 documentals, tot i que hi ha un tope de 150, sumeu més a compte. Fer 3 documentals, aquí sí que entrarien posar un documental de luxe i 2 de petits, perquè pots treure 50 per barba. Mentre que, i en ficció igual, mentre que si vas per separat, els requisits són menys industrials, però en canvi donen menys diners. Aquí, en canvi, ja estan dient que, home, com que a vostè li demanem que tingui 2 treballs en els darrers 5 anys, que tingui estructura, li demanem els balanços fiscals, doncs, lògicament, també apostem per vostè i li donem més diners. Els límits de projecte, evidentment, quan combineu una paqueta de projectes, és entre 10 i 60. Això tampoc ha canviat. El mínim era 10 i el tope 60. 50-50. Ara estem en els crèdits de concessió. He de guardar la veu, però això és, aquest és important. Aquest, quan esteu a l'oficina, és el que us ho explico i va a missa. Teniu molt interès sempre en presentar-nos el vostre projecte des d'un punt de vista artístic. I té molt a veure, però són aquests 50 punts, eh? La qualitat del projecte. I de seguida, com si fossin altres ajuts, com els de, què us diria, doncs els de l'IFEC o els de l'ICA, tenim el guió, tenim la sinopsis, tenim el tractament, tenim el visual approach, voleu explicar-nos el projecte, però això són 50 punts que us jutgen un tipus de personal a mèdia que no té res a veure amb el personal que jutja els altres 50. I aquesta és una gran novetat del seu programa, i és que són 50 punts contra 50 punts. És l'equip del 10-20 i 10-10 contra l'equip del 50. I tot suma, perquè, i no hi ha casuística, i no sabem encara els resultats, però tenint-nos l'experiència prèvia, sobre aquests 100 punts, la línia de flotació està al voltant del 77, 78, 79, i si és una collita molt bona, doncs pot ser 80-81. El que vol dir que heu de treure 8 sobre 10 a cada apartat. I per què us dic això? Perquè vosaltres confieu molt en la vostra qualitat de projecte, que no oblideu, intrínsecament ha de tenir un potencial de distribució europea, que es puntua aquí dintre, és a dir, aquesta capacitat de veure's a qualsevol finestra, a Finlàndia, a Dinamarca, a Holanda. Us heu de preguntar, eh? Les finestres televisives, les finestres de cine, les plataformes de VOD. Són 50 punts. I dels 50 punts és allò que ens deia el Pau, que deia, ostri, és que estàs imaginant, estàs pensant i no saps si ho implementaràs, és una mica un acte de fe. Doncs aquests 50 punts que van desglossats amb les estratègies, allò que no, també puntuen. I són dos equips i heu de tenir-ho molt en compte, perquè moltes vegades heu d'anar en sintonia. El que vull dir és que heu de tenir un bon projecte i unes bones estratègies, i que siguin coherents. I us ho dic perquè els projectes funcionen així. Envieu, ara en aquest cas és online, hi ha una agència executiva que tramita les sol·licituds amb el número de dossier, amb el vostre PIC number, que després veurem, i el que fan és enviar-ho amb aquests especialistes, 2, que normalment no han de ser del país, que va amb l'idioma que aquest especialista coneix i ho reben. I aquests especialistes, que a més us convido a que, i això és un pop-up, hi ha una base de dades que va funcionar molt bé, d'experts de mèdia, en la qual alguns de vosaltres, jo heu format part alguna vegada, que si tu parles els idiomes i tens el currículum ad hoc, vull dir que funciona, entres i a bombo truquen, vostè vol venir, està disponible a venir a Brussel·les una setmana, 3 dies, a analitzar projectes, del que sigui, pot ser difusió per televisió, pot ser de development, del camp, que vosaltres sou especialistes, us truquen, us paguen un mínim de dietes, i curricularment, us ho aconsello, perquè és obert a tothom, és un bany de dades que va estar obert fins al 31 de desembre del 2013, ara l'han obert de nou, tècnicament estarà obert fins al darrer any, el 2020, tenim professionals catalans de contrastar l'experiència qui són, us demanen signar un acord de confidencialitat, conforme no teniu interessos en aquesta convocatòria, i és molt interessant per dues parts. Una, curricularment, com a professional, està molt bé, si heu, a més, flirtejat en mèdia, saber que hi ha a l'altre costat, si aquell any no teniu cap ajut. Us permet veure altres professionals, per tant, teniu de retorn al networking durant una setmana o els dies que dura la trobada, depenent de la convocatòria, el número de dossiers, clar, perquè va treballar, amb altres professionals del vostre nivell, del vostre sector. I després, quan torneu,
us permet millorar i implementar coses que heu après d'altres dossiers. Perquè, clar, la confidencialitat acaba en aquell any, però tu has vist projectes i has vist com presenten estratègies de màrqueting i veus quin ha sigut el sistema de lobby i has vist si, per exemple... Aquestes coses no tenen preu. És aquesta casuística la que no us puc donar ara perquè arrenquem un nou subprograma. El medi és el que menys han tocat i, per tant, hem d'entendre que arrossegaran moltes sinergies de l'altre programa. Però suposo que aprofitaran per fer neteja també a les coses que no havien funcionat. Llavors, primera recomanació, mireu això, apunteu-vos, i llavors, això venia per dir, aquests especialistes que estan en aquesta base de dades reben el projecte. Poden ser de diferents índoles, si són lectors de projectes, el reben a casa seva, tenen una pila, i funciona així, és, si coincideixen amb el sí, estem en l'apartat només creatiu, qualitat de projecte i potencial de distribució europea. Aquí no es valora si allò està finançat, estan pensant si allò és una high concept idea, si és innovador, si allò té European appeal, estem en aquest nivell, Aquests especialistes fan la lectura del guió, la sinopsis, el tractament, el que tinguem, el que ara veurem. És molt important que hi hagi, que sigui sí i sí, perquè va la pila del sí. Si és no, no, va la pila del no. Ja depeneu dels altres 50 punts. Evidentment que us puntuaran, però ja no seran 50, però probablement seran 25 o menys. I va la pila del no. Sí o no, continua la pila del sí. Perquè, clar, pot haver-hi que un digui que sí, l'altre digui que no, i continua la pila del sí. Però això ja dona una classificació en aquests 50 punts de per on aniran els tiros. Per què? Perquè quan arriba el moment d'aquests panels, la feina... Hi ha molts dossiers per veure, hi ha moltes candidatures, és tota Europa. Per tant, la feina preparada per l'agència va molt preparada i, per tant, vosaltres teniu pràcticament, tot i que sigueu especialistes, molt poc temps per llegir aquests 50 punts, que són els que ara veurem en l'application form, aquests 4.000 caràcters, aquests 2.000 caràcters, perquè ho estan acotant molt, què és el que demana com a estratègies. Llavors, aquí, clar, vista una, vista 50, no, perquè totes són semblantes, tothom en sap, ho seu. Quina és la més verossímil? Quina és la més coherent? Quina és la més idònia allò que presenteu? Clar, pesa molt els 50 punts, perquè la primera 50 punts ja han passat. Ja se sap si allò és una... Allò que dèiem en el cas de la plaga. O sigui, jo ho vaig veure, però jo no sóc especialista amb els anys d'acumulació, sí, però no estic en aquest pànel. I ho vaig veure de seguida que allà havia projecte, independentment que fos una cosa molt local. Havia una altra cosa, havia una mirada, havia una cosa que podies extrapolar barrejant aquells caràcters, perquè jo veia en aquell dossier que ens han fet en el PDF els diferents personatges en aquell moment, que després van variar per incidències, perquè allò, el documental de la plaga justament és un documental molt viu perquè durava bastant de temps. La Maria va fer que canviés... Miro perquè la Maria és un personatge que m'estimo molt, si heu vist el documental, i el fet de que ella la tragués del seu àmbit i se n'anés a la residència i finalment morís, també era un document que li va fer a la Neus prendre decisions artístiques. Però en qualsevol cas, tu ja veies que hi havia personatges. És la part artística que et valoren. Per tant, és molt important que hi hagi projecte. Però també igual que hi hagi els punts, perquè llavors, clar, quan deia que heu de treure 8 sobre 10, ja ho veurem, sobre 10 de cada una cosa, en el cas de 20, doncs heu de treure 16, bueno, es puntua sobre 10, però després es fa el prorrateig del pastís. Això dona que hi ha xifra final, amb la qual... I per això vull parar en aquesta diapositiva, perquè una vegada passem a la segona fase, i és que retorna a l'agència dels dos experts, convoquen en aquest panel de 4 a 5 experts, amb els quals ells puntuen, es fa la suma final, i pràcticament aquí és on hi ha el reparto de diners. No és que hi hagi una línia de flotació que sigui 80 sí o no, és que van quedant classificats en categories, i quan s'acaben els diners, d'aquests diners que són per dos bosses en el cas de single, i bossa única per en el cas de Slate, o sigui, estan assignats les bosses de diners, per tant els de single no competeixen amb Slate, això és veritat. Van puntuant, i arriba un moment que segons com és la collita, s'acaben els diners. No hi ha res pitjor que acabar-te amb 77. Perquè vol dir que tenies projecte, que ho havies fet. Si treus 35, sens dubte, mèdia no era per tu, algo ha fallat. I sobretot, una cosa que no hem de consentir, i per això estem aquí, és que hi hagi projectes no elegibles. Fallos de forma, falten papers, perquè aneu a llegir bé les coses. Llavors, jo pateixo molt amb aquest nou subprograma, perquè hi ha moltes coses que han canviat amb el paperless, que hem de prendre tots al mateix temps. I per tant, qualsevol... aportació que tingueu serà benvinguda i ho farem, ho debatarem. Els punts extres, fonamentals. Perquè, esclar, imagineu que aneu prou bé. 7, vale? Però si la competència és molt dura, els punts extres són fonamentals.
Què ha canviat amb el nou subprograma? Que abans els premis, els punts extras eren entre 1 i 2 extras, o sigui, anava de 0 a 100, i podies treure 101 o 102 si venies d'un país de baixa producció. En aquest cas, aquests dos punts extras s'han multiplicat a 10 automàtics. O sigui, és tot o nada. O eres lituano o no eres lituano. Tienes 10 enteros. El que vol dir que nosaltres ja perdem 10 punts amb igualtat de condicions. Això és dur, en single. 10 punts que també ja diuen molt del relat dels 7 anys de mèdia que venen, que és el públic jove. Com que hi ha una idea de relat en tots els subprogrames, que és crear, mantenir, millorar audiències, educar-les, què millor que donar punts extres en els projectes que són per joves. I no us penseu que qualsevol pel·lícula, perquè és un thriller, ja miren els teenagers i això ja ho puc col·locar? No. Es considera accions directes per primària, preschool, primària, secundària, fins a 16 anys. Per tant, ja s'estan dient molt ràpidament que van a llargs infantils, a no programes educatius, perquè això és, no és un projecte elegible, però que té un component d'educació en l'imatge, fins a 16 anys, i animació, i públic familiar. No vol dir que no es pugui presentar amb fil de sang i fetge, eh? El que vull dir és que hi ha 10 punts automàtics. Fins aquí ho teniu clar, si un polonès o una persona d'Estònia que presenti una animació, ja s'emporta 20 punts per davant del vostre llarg de chico de hachica català. És important. Com millorar-ho? No, clar, és que és així. Per tant, vol dir que tota la resta l'heu de fer millor. On teniu una possibilitat que abans era optativa i ara es puntua? És que abans els altres 1 o 2 punts que es donaven com a extra, és a dir, mínim de 0 a 100, 101 o 102 si soy lituano, 103, 104 si vinc d'una iniciativa de formació de mèdia. Ara, el formulari us permet fer un tic conforme heu passat pel Torino Semblà, o si heu passat per alguna formació, iniciativa de formació apoyada per mèdia, us ho permet, amb la idea, imagino, que no, perquè és un formulari estàndard, amb la idea que en el futur aquell tic s'il·lumini i puntuï. Encara no ho han fet. Deuen estar esperant què passa amb aquesta collita, perquè també el programa està viu i canvia al llarg dels anys. De moment no puntua. De moment el que puntua és que sigui públic jove i que sigui baixa producció. No puntua que és a considerar que vingueu d'una iniciativa de formació. On us la jugueu? Que abans estava com de més a més en l'estratègia de finançament i ara us otorga directament 5 punts. És que el projecte estigui destinat a la coproducció amb una empresa establerta en un altre país de mèdia. Aquí us recordo, pop-up, que Suïssa ha caigut. Per tant, ja sabeu com estem amb Suïssa. Per tant, abans era d'aquells que es podia... No compteu amb Suïssa, perquè aquells que tingueu coses francòfones, en fi... és notícia d'aquestes, eh? Vull dir, immediates heu vist que com està el plantejament aquest que ha fet de política amb immigració, fet que la Unió Europea les ha expulsat de tots els tractats amb els que estava en firma. Això inclou l'Erasmus, els que van a Erasmus a Suïssa se'ls ha acabat. Vull dir que ha sigut ràpid tot el bloc d'educació i cultura, entre altres. Els de tecnologia, Horitzó 2020, etc. Per tant, aquests 5 punts us les jugueu. Ja sé que quan esteu a l'oficina, moltes vegades el projecte, tal com deia el Pau, és el que és. Intenteu del vostre currículum, de la vostra agenda, no una carta d'interès que em comentava, com molt bé comentava el Darío, és, hemos recibido su proyecto y le comunicamos al presidente que lo hemos leído con mucho interés. Muchas gracias, ya le informaremos. No. Si realment és un producte amb el qual heu treballat, a veure, no estic aquí dient que falsegeu la informació, però sí que necessiteu tenir un percentatge d'un productor europeu que us permeti il·luminar aquella casilla que posa Intended for Co-Production, con quién? Con fulanito, de qué país? Futanito. Perquè us juguem 5 punts que són estratègics. Tindreu un bon projecte, allò, d'aquests 50 traureu 38, veurem que les estratègies són bones, 7, 7, 7, 7, 7, i esteu per sota dels 80. Aquests 5 punts són crucials. Llavors, clar, és que a més, com que tot va enfocat a que es pugui produir i es pugui distribuir a dimensió europea, què menys, que ja sé que esteu en development i encara no sabeu si serà nen o nena, i si és molt difícil,
Però, esclar, és el que deia el Pau, que sembli seriós, que ja teniu algú sense fer name droppings. Jo us aconsello sempre que no heu d'inventar molt, si no n'hi ha, no n'hi ha un raja, però, hosti, si teniu una trajectòria, que per això us demana que heu treballat en una prova de commercial exploitation, que teniu, que heu fet alguna cosa abans, que heu anat en algun d'aquests llocs que poseu en el pla de finançament, o sigui, els diferents mercats, diferents festivals, diferents cites de networking on trobar aquests interlocutors. Forceu, perquè jo crec que aquests inputs són estratègics. Again, és el primer any, no tinc casuística, eh? Això ho veurem quan tinguem el llistat de classificats i veure quan lluny es queden els nostres, els espanyols, de la línia de tall i com és la carrerilla que han agafat els nous territoris, que pràcticament no n'hi ha, són territoris, vull dir, els 23 restantes. A més, late funding canvia. A més, late funding, no, aquí no hi ha. Evidentment que es miraran, hi ha algú que mira la qualitat dels projectes, però no és per projecte. Aquí és el PAC de l'empresa. Sí que té un valor industrial. L'escala de criteris en afegeixen un de més, que és el caràcter innovador. Els altres 5 són idèntics. L'1, el 2, el 3, 4 i 5 és igual que single, però afegeixen el caràcter innovador perquè desglossen els punts. Tot ja no va al mateix lloc, pràcticament tots són de 20 punts, 10 punts, i aquí sí que hi ha una variant, perquè la part de caràcter innovador és la capacitat de l'empresa per ser innovadora en les seves activitats. Flexibilitat, canvi, adopció de noves tecnologies, manera de distribuir nova, solucions, cost-efectivitat respecte a enfrontar-se a un problema de desenvolupament o de finançament, varietat de gèneres, varietat de socis, de cooperació, no sempre treballar amb els mateixos. És a dir, per quan tingueu un slate de 3 documentals on el vostre soci sempre és el mateix en els 3 documentals, té menys pes que si feu 3 documentals on els key players, els vostres interlocutors, els que siguin, per cada un d'ells són diferents. Li dona una riquesa absoluta. No és el mateix fer 3 documentals sempre amb l'anglès, el mateix, que no que entrin diferent gent, amb diferents condicions i en diferents canals. La diversitat. Però tornem-hi. Com que està molt, molt separat, quan es parla de el criteri o rellevància i valor afegit europeu és la capacitat de l'empresa per desenvolupar i produir un grup de 3, mínim, a 5 projectes a escala europea internacional. I no us preocupeu si trobeu, que això sovint passa, que 3 mínim, eh? O sigui, la pregunta aquella de 2, no, és o 1 o 3. Single o... Si algun d'ells no hi esteu prou contents, perquè moltes vegades això passa, eh? El símil un altre cop de l'embaràs. Si demaneu 4 llizos, bueno, n'hi ha un que en pesa menys, perquè clar, en el vostre cronograma no podeu produir 4 simultàniament. És molt lògic que n'hi hagi un que vagi més petit, que serà l'últim del diagrama de gran, que anirà més a poquet, perquè li fa falta més cosa per fer, encara està en un estat primigeni. Es valora molt més com presenteu el pack d'estratègies de l'Slate Funding. On hi ha la qualitat, justament, del desenvolupament, és en aquests 20 punts. Qualitat dels continguts i activitats. Després ho veurem, quan veurem el formulari, com puntuen en el cas de Single i en el cas de l'Slate, el nombre de caràcters, però aquí és bàsicament la qualitat del development. I com deien els companys, i recordo, el DAFO, cada projecte és diferent. Vosaltres presenteu a Media amb un estat de development determinat, però heu de ser molt honestos amb allò que encara no teniu d'aquell embaràs. Again, és a dir, com us agradaria que fos? Esteu d'un mes, de 2, de 3 mesos? Esteu a nivell conca? Esteu a nivell de... per fer una mica el símil. I heu de ser molt honestos amb què us fa falta. I en la pregunta següent, contestar quines són les solucions cost-efectivitat, que creieu més adequades a aquells problemes que us agradaria solucionar amb els diners de Media o en el procés de development. Perquè no tinc coproductor, aniré en aquests foros de coproducció. Perquè per mi és indispensable el packaging, aniré a Londres, algú que em faci el packaging. Perquè no tinc un cast internacional, no tinc la Penélope Cruz, aniré a aquesta agència per fer córrer el meu guió perquè arribi a un cast internacional. Evidentment, cada pregunta obeeix necessitat a una necessitat pensada d'acord al vostre projecte, la que sigui.
No té que ser més glamurosa ni més cara. Simplement perquè sóc conscient, perquè faig una comèdia i no tinc els xistes en anglès, era passar per algú britànic que m'ho posi a nivell. Heu de ser bàsicament això, perquè és imprescindible que tingui una música original de primer nivell, perquè per mi el merchandising de la banda sonora és primordial. He de treballar musicant el guió molt abans de tenir el guió definitiu. És a dir, imaginem un projecte tipus Blancanieves, la qual és imprescindible. Finalment ho va fer l'Alberto Iglesias, però el Pablo Berger tenia que musicar la pel·lícula muda i per tant tenia que saber on fer l'espotting, quines seqüències anaven mudes en música, perquè esclar, no tenia res més per fer una storyboard. Coses que són vitals per cada projecte, penseu-les bé. No cal que aneu a totes i desenvolupar i us pagui tot el desenvolupament. El desenvolupament és molt ampli, ja hem dit que us donen 30 costos elegibles, 30 mesos, pot ser molt més. Podeu mai entrar en producció i estar contínuament desenvolupant el Napoleó de Kubrick, si voleu. El que vull dir és, sigueu honestos i com més simple ho feu, millor. Em fa falta això perquè conec, em fa falta això, vull això. Perquè això no ho tinc, vull això. I la solució, evidentment, té un cost, té uns viatges, té unes cites i està molt ben pamat. Anem al 4. Aquí sí. Aquí, en el single i en l'Slate, on molta gent creu que té un pes específic molt, molt, molt gran, a la pràctica només donen 10 punts. I és l'experiència, idoneïtat i diversitat dels equips creatius. Diversitat està molt bé, perquè diversitat inclou tot el fet de tenir talent de diversos països. És a dir, si aneu a coproduir, o si teniu, per descomptat, si aneu a una coproducció de 3 països, per descomptat, el fet de que teniu professionals de diferents diversitat europea. Però, en definitiva, donen 10 punts, i els que puntuen majoritàriament són el director de fotografia, el guionista, per suposat, el director, algun actor i el director de fotografia. En aquests casos, com el de Canelles, doncs seria el músic. També... Sí. Micròfon pel company? Bueno, jo et sento, però... Si ens pots dir qui ets, allò, com la ràdio, des d'on ens truca? Amb qui parlem? Els equips aquests també molt... L'experiència dels equips, una de les coses que hem volgut fer és com canviar la funció d'algun dels equips. O sigui, algú que té una experiència com a director molt reconeguda, etc., doncs demanar-li que escrigui el guió, per exemple. No? El director de fotografia, director de fotografia, i el director seria nou. Però el que no sé és si l'experiència d'aquesta persona com a director, que és una experiència reconeguda, premis, internacional, etc., com a director compta i té valor. Ah, i com a guionista, però la seva experiència com a director compta com a guionista, si és el primer guió. Jo et diria, en el mare magnum que tu pots trobar a Brussel·les, en 28 països, amb dossiers i noms de professionals, pensa que a Europa es fan més de 1.200 llargmetratges per any. Sense comptar Rússia, vull dir, és només l'Europa... Jo diria que el nom del professional no compta. Compta el treball que ha fet. I per tant, moltes vegades tu creus que per paràmetres locals, et diria que estatals, i per què no europeus, tens a fulanito, a futanita, que són la rehòstia, pel nom només. I aquell nom no diu res si no va acompanyant del track record. Per tant, endavant, és el track record el que parla. Si és un director i el presentat com a guionista, té un valor, eh? Absolutament, absolutament. Segur, segur. Gràcies. Sens dubte, perquè moltes vegades el que per nosaltres, que és un valor de proximitat, que tothom es coneix més o menys en el sector, i que cada un té la seva posició contrastada al llarg dels anys, perquè també és un negoci de confiança, eh? Quan això ho passes a nivell més amunt, es difumina, perquè ja no saps si és un bon professional. Evidentment, continues tenint el teu valor de mercat a nivell internacional i us ho aconsello a tots que us aneu treballant aquest volum, aquest nivell internacional de networking. Però per un que llegeix projectes, és impossible que conegui tothom. Per això deia el mare magnum de projectes i de pel·lícules que es fan. En canvi, el que és indiscutible és que la llista de projectes, perquè si no saps tu què és Mare Dentro o no saps què és l'Orfanato, saps? Però en canvi, tot el talent que havia allà, en el cas d'Orfanato, de l'ESCAC, per si mateixos encara no han arribat en aquest paràmetre. Ara s'estableix el pont de talent, amb Hollywood, etc. Estan donant fruits. El que parla és que estava en Orfanato, s'entén?
I això és el que no té preu, per mi. Perquè enforteix, són pel·lícules que han tingut distribució, que s'han vist fora, que han sigut comprades... Teníem alguna? Sí, a Darío. Sí, aprovecha que recuperava la voz. Sí, vale. Bueno, no, preguntarte solo si... Porque claro, aquí habla de profesionales que sean europeos, pero si tienes una coproducción internacional, no sé, con Canadá, por ejemplo, ¿también cuenta esto o no? Sí, sí, sin duda. Sin duda, pero vamos a matizarlo, ¿eh? Una coproducción solo con Canadá no cuenta. Para que te den los 5 puntos, debe ser un territorio miembro media. Ha caído Suiza, todos los demás. Todo que venga más a más, te sumará. Yo siempre doy el consejo no escrito, que también está en las bases de la europeidad de un proyecto en otras líneas, que margines la participación no europea a un límite del 30%. Porque te da un margen hábil. Es la regla de Eurimage, son las reglas de acuerdos bilaterales y multilaterales, y sobre todo para ayudas internacionales. Es el último documento jurídico que consta, que se considera, y marginarlo a un 30%. Y después, en esa escala que existe sobre cuántos en difusión por televisión, de la cual hago publicidad, haremos sesión también de Hashtag Europe Calls, porque es la Champions League de media, la haremos probablemente a lo largo de mayo, se especifica realmente qué es europeo de producción. El director, como sabes, vale 2 puntos, el guionista vale 2 puntos, el actor y la actriz vale 1 punto, así todos los cast and crew importantes. El lugar de rodaje vale 1 punto, el laboratorio de revelado, de postproducción vale 1 punto, y de esos te permiten sacar, para que se considere europeo, ahora me equivocaré, es 11 sobre 17 o 13 sobre 19. Hay un margen que son los que no pueden ser europeos. Por tanto... ¿Dónde está esta lista? Sí, lo digo de memoria, pero... Lo digo de memoria los puntos, pero la lista existe, sin duda. Entras en Eurimage, en coproducciones, y te da como referente, y es idéntica a la que puedes encontrar en la línea de ayuda. Ahora han cambiado el nombre, en el subprograma, ya no es Broadcasting Television, es Media Programming, TV Programming. Es esta que tiene, bueno, es la, ¿sabéis? Ahora no toca, ¿eh? Pero aquí tengo a Eva, que la obtuvo. No veo a nadie más en la sala. Es tradicionalmente nosotros somos fuertes en... Algún documentalista la ha sacado, pero en animación, donde realmente es un kick-off importante a la producción. Ya piden 3 canales de 3 territorios diferentes. Tener el 50% in place. Tú ser el productor mayoritario. Te ofrecen un 12,5% con un techo de ahora en series de ficción hasta 1 millón de euros, con lo cual es importante. Es la Champions League porque es dinero a la producción, te dan un tiempo de 6 meses de ventana para iniciar entre que solicitud y arrancas, básicamente para que completes mínimo ese 38,5% que te falta, si vas muy verde, y si vas muy maduro, lo que te falte de poco para complementar la financiación. Y desearemos sesión. Entonces, ahí, justamente para dirimir, como ya tienes el avión en pista, 50% in place, con esos 3 canales, como coproductores, como dices, Antena, voy muy deprisa, pero eso ya tocará cuando venga en mayo. Te piden definir claramente la europeidad de lo que llevas ahí. Como en ficción se da big money, también animación, ¿eh? Y tienes las escalas para cada uno, ¿eh? Para animación y para documental y para que eso no tiene Eurimage. Porque Eurimage es directamente para cine, pero la europeidad la clasifica igual. Te da 2 puntos. Y está en la convocatoria. Eso es para difusión. Difusión para televisión. Para demostrar la europeidad de tu producto. Como ya tienes el 50% in place, debes demostrar que es europeo. ¿Cómo lo demuestras? Porque tengo 3 canales europeos de 3 idiomas y encima tengo otros canales, Brasil, Argentina, que suman. Pero la elegibilidad es Europa. Luego puedes tener tantos europeos como quieras y tantos del mundo mundial como quieras. Evidentemente, esos del mundo mundial pueden ser coproductores o pueden ser derechos de antena. Derechos de antena, todos bienvenidos, parte del pastel. Es que ahora no toca, pero lo digo para justificar mi punto. Mi punto es que hay un momento en algunas ayudas, no en el development, porque todavía se está engendrando el bebé, donde específicamente te piden la europeidad del proyecto. Entonces yo siempre recomiendo en development, si ya tienes muy claro cómo va a ser el embarazo, que no te extiendas más de ese 30%. O sea, no digas directamente, esto es una copro con Canadá 50-50. ¿Se entiende? Vale.
Juega masa, estoy desarrollando, y uno de mis padres adoptivos, pues el Canadá. Y luego, cuando ya estés desarrollado, entonces sí, en desarrollo no tiene ningún problema. El niño te ha venido bien y va con Canadá. Sí, pero por ejemplo, para el desarrollo, si participa Canadá, por ejemplo... Pero como fuente de financiación se admite. Sí. Ahí no hay cortapisas. Es decir, en la hoja que veremos después, cuando tienes fondos propios, recursos ajenos, MG, pre-sales, crowdfunding, todos los epígrafes, si tú en coproductor pones un tío canadiense, tú lo pones. Porque es para desarrollo. Sí, pero incluso para el desarrollo. Es decir, cuando tú tienes el budget del desarrollo y tienes el 50% que aportar y parte de ese 50%, o quizás todo el 50%, lo pone un coproductor que no es de la comunidad. Es que la filosofía de desarrollo es que la idea, la creatividad, es europea. Y entonces ellos se quedan contentos. Cuando entra en producción es cuando ya no. Porque dan mucho dinero y es la producción. Entonces tienen que ser mayoritarios. Mayoritarios es la europeidad. Pero en desarrollo la idea es tuya. ¿Quién desarrolla? El que tiene los derechos de autor. Y en el desarrollo tú eres el mayoritario. Después das al niño en adopción. Eso pasa. O sea, tú has desarrollado tan bien que al final tú no puedes hacerlo y vas a buscar a alguien que te lo lleve. Pero eso pasa. Muchas veces. Pero es admisible. En desarrollo es admisible porque siempre les queda el talento y el logo de media de que fue desarrollado como idea europea. Que Europa se exporta al mundo. ¿Sabes esa filosofía de Europa para el mundo? Ahí está. Hay mucha política detrás, ¿eh? Gracias. Eva, ¿vols fer alguna aportació? Eva Fontanals, benvinguda. Hola, tengo una pregunta. ¿Se me oye? Sí. Tengo una pregunta que no tiene que ver con esto que preguntaba Darío, sino tengo una duda así un poco filosófica, porque, ¿me quedo sin voz o no? Porque no, pero La Plaga es un documental de creación básicamente pensado para cine, con unas fronteras con la ficción muy... ¿Se podría haber presentado ficción? Pues la respuesta es probablemente sí, porque está en desarrollo. ¿Claro? No sé si lo hubiera obtenido, también claro. Es verdad. Uh-huh. Porque esto es filosófico, estamos en el ámbito de hipótesis. Y la hipótesis, ya sabes, que cuanto más descabellada es, más éxito tienes cuando se demuestra. No sé qué decirte. Es verdad que yo siempre le vi una mirada de documental. Pero eso es en función de cuán purista eres o cuán no. O cuánto abierto como espectador eres. Yo como soy muy abierto como espectador, pero... No sé. Aquí es pregunta de examen, porque en el fondo me la podría haber hecho Neus y además yo tenía que haber respondido en función de las posibilidades de éxito. Pero la verdad es que yo siempre lo entré como documental, documental de creación. Porque yo siempre he visto el documental como un territorio, más allá del reportaje de forma semanal, este no, para mí no cuenta. Usted que sintió, esto para mí no es un documental, es un reportaje. Como una mirada, ese punto de vista, esa mirada del autor especial sobre algo. Y en el caso de La Plaga lo tenía. Tú ves a María, y cuando ella está ahí, con las moscas, con ese calor de verano, eso, ¿dónde pones la cámara? De cambiarla un milímetro a un sitio a otro, eso es la mirada del autor. Dile ficción, dile documental. Digues, si tu és l'autor, sisplau. Ja, una cosa. Jo, respecte a això, també ho he pensat després, no? Que què hagués passat si tot plegat ho haguéssim presentat com a ficció, perquè després, sobretot a nivell de festivals, ens ha anat molt millor dins dels de ficció que els de documental, de manera sorprenent per nosaltres. Jo penso que no. D'una banda, perquè el punt de partida és la realitat, i l'estat de desenvolupament d'aquell projecte en aquell moment era realment el guió d'un documental. Si tu necessites presentar-te una ficció, necessites realment una versió del guió dialogada i per tant també, a conseqüència, un pla de màrqueting molt dirigit a la ficció i un pla de finançament també molt, molt pensat per la ficció. Nosaltres no teníem ni l'experiència dins de la ficció, ni tampoc aquest mètode de treball no el teníem gens assimilat a la ficció. Per tant, ens inscrivíem més dins d'una manera de treballar dintre el documental. No? Després, el que acaba sent més a nivell creatiu segurament es barreja molt més. No? Però jo penso, sincerament, que no ens ho haguéssim donat com a ficció.
Gràcies. Cerramos el super pop-up de difusión por televisión de Río sobre Europeida. Existe, ¿eh? Existe, además, está en la convocatoria. Pero en Eurimage te da muchas pistas. Pero es lo mismo, ¿eh? Prácticamente. Además, tú que ves animación, tienes también tu categoría para animación, ¿eh? Què ens falta aquí? Perquè hem fet aquesta l'estratègia i no hem fet els... Bueno, recuperem perquè estem en aquesta diapositiva que és important, eh? Sobretot, atenció al repartiment de punts. Ara ho veurem en el formulari quan esteu rellenant. No us prengueu que simplement rellenar els 4.000 caràcters o 1.000 caràcters o els 40.000, hi ha un que és més llarg que l'altre. 4.000, 2.000 i 40.000, o 20.000, hi ha com 4 llocs. Un que és més llarg, que us plaia més. Feu reescriptures d'això. Com deia el Pau, és un guió, és un projecte en si mateix. Aquí jugueu els punts. Només hi ha una ocasió per llegir-vos i veure que allò està prou madur, que és prou sèrio, que és coherent, que no és name-dropping, que no està inflat i que té prou contingut. A mi m'ha agradat molt una de les que ho hagi ensenyat, sobretot, el Pau, que és aquella fulla on amb els topos de colorinos anava fent el cronograma amb una columna, o sigui, no feia diagrama de gran, però sí, en canvi, anava explicant els diferents gent que volia durant el mes d'aquell any, i a més després es permetia el luxe de dir, bueno, si això no passés que he dit, faríem l'altra cosa. Això ara, mireu si us dona espai en el de typing, però com que només és escriure caràcters, el no poder presentar, això és un dels, i de dir que és un dels problemes. Quan el Pau deia, o demanava el packaging, això anava molt bé quan anava en paper, perquè podies donar alguns toques a banda del que era purament el formulari per millorar i donar empaque i saber què és el que estàs presentant. El que tot sigui amb aquest paperless, que tot va en aquest número de caràcters, fa que tot sigui només lletra i que, per tant, no sigui tan fàcil fixar els quadres. Després veurem que quan us permet fer tres attachments, hi ha un attachment que és adjunts, que és la classe d'honor del productor, que és allò, si veniño bueno, no tengo ninguna lista negra, no tengo todo pagado, no tengo cuentas en Suiza, la classe d'honor. Després hi ha el pressupost i, finalment, aquest document que és Detailed Description of the Project, on podeu, amb un tope de 5 megas, donar tot, la sinopsi, exactament, guió, més tot allò que tingueu. I que, a més, aconsellem de manera que, si aconseguíssiu una carta o qualsevol cosa, l'escanegeu, mireu que no pesi moltes megas, i va juntament en aquest tercer attachment on va tot. O sigui, la carta de la Penelope Cruz anirien aquí, perquè la voleu ensenyar. Abans, en paper, era molt fàcil, perquè un feia el dossier i podia farcir tot el que havia aconseguit. Ara només té aquesta ocasió, que és, home, evidentment, confirmar el contracte, us demanaran molts papers i si demaneu slate, us demanaran els bonus fiscals. Però tot allò, el farciment que us dona la credibilitat, que en principi pot ser més inventada o no sobre dossier, només teniu una ocasió, que és aquí, en aquests attachments, eh? Anem en els punts extras. Doncs el mislead està xungo, perquè el mislead directament, també és veritat que els països de baixa producció no fan slides, m'apunta molt bé la Eva, però ojo, perquè hi ha potències. Polònia pot fer slide, Holanda pot fer slide, Suècia pot fer slide. Jo, quan feia estadístiques a mèdia, me'n recordo que els escandinaus són unes màquines amb els slides. Resulta que us han tret 7 projectes. Espanya normalment en treu per deadline, en torna una forquilla de 6 i 10, per tant, amb una convocatòria pot arribar a treure, amb un any molt bo, molt bo, molt bo, en pot treure uns 16 o uns 20. Amb un any molt dolent, en treu 12. Doncs un dels candidats en treuen 7, però és que d'aquests 7, 4 són slates. El que vol dir que multiplica per 4, de mitja. O sigui, tenen 16 projectes automàticament. Vull dir que, ull, perquè aquests continuen sent de baixa producció, perquè està basat en el tema de la renta per càpita i el producte interior brut i el nombre d'habitants i el metre quadrat per habitant, i són competidors. No són els països petits el problema, però pels slides sí que són. Ah, sí, els condicions de pagament. És curiós. Ara he tingut un dubte, perquè jo sempre dic 80-20 i aquí em surt 70. Però no sé si és per slide o és pel single. Bueno.
voldria matitzar, perquè n'hi ha tantes al cap, en un moment sempre hi ha un prefinancing, eh? Hi ha el calendari, com us he dit, us expliquen ben bé quan firmeu el contracte, quan us truquen per telèfon, quan firmeu, i seran molt, molt, molt concrets perquè passi un mes i us facin el preingrés d'aquest primer plaç, que jo pensava que era 80, i aquí us surt un 70. No vull pensar que sigui per l'Slate. I es fa durant els 30 dies després de la signatura, i en la part restant, imagineu que fos un 20, imagineu que fos un 30, ve al final quan ja heu justificat. Correcte, el saldo restant, aquí no em surt l'import, després, 70, eh? Però és per Slate o és per Single Eva? Els dos. Els dos, clar, és comunitària única. Doncs ho lamentem, veus? Una altra volta networka que no havien detectat. I ho dic perquè s'ha fet molt lloc, una mica més difícil. Abans era 80-20, ara unifiquen convocatòria, Slate i Single, 70-30. És important perquè el periquito de 30 no és precisament petit, eh? El quan està tot justificat. Us explico una cosa que és òbvia, que això no ha canviat en l'antic septemi. La figura jurídica del diner és de préstec tou, sempre. Des del moment que us diuen que sí, l'hem concedit és un préstec tou. Préstec tou, préstec tou, préstec tou. Préstec nulando. En el moment que tanqueu, que us paguen el 30% restant, és quan es converteix jurídicament en subvenció pura i dura. Mentrestant, esteu vinculats amb la comissió com a préstec. Vol dir que si hi ha algun, per algun cas, una ruptura de contracte, aquell préstec tou us està generant uns interessos molt baixos i un litigi. És important saber. No ha de passar, perquè la comissió és la primera que per no allargar els processos us ajuda moltíssim. Hi ha una cosa que aquí us vull comentar, bueno, ho veurem després en el formulari, quan presenteu el pla de finançament, que és que moltes vegades vosaltres dieu, jo desenvolupo, bueno, en el cas del Pau i la Neus van desenvolupar per 100, però van desenvolupar per 50. I era a 25, però podien haver dit que desenvolupaven per 90 o per 100, llavors vol dir que el gap entre 25 i 100 és 75, i la comissió veu que a vegades l'usuari té allò, els 50 punts, té un bon projecte i en canvi troba la llengua per justificar el que els falta, llavors en el moment de signatura del contracte ofereix la possibilitat de vols refer el pressupost de development, ara que ja t'han valorat, ara que passa pel comitè mèdia, ara que la comissió europea t'ofereix el contracte, perquè tots dos és un win-win situation. És a dir, a nosaltres no et donarem més que ja et donem, 25.000, però baixes i tu vas molt més tranquil, perquè a l'hora de justificar no tens que justificar per més de l'altra part, s'entén, no? I per tant, hi ha més millor voluntat. Per tant, no heu d'arribar a un breaking of contract en absolut i per tant, no ha de passar que... Només hi ha un cas, que és quan tu no produeixes, pot ser, que no desenvolupis, segurament que no justifiquis aquests diners, que passin els 30 mesos i que no justifiquis. I per tant van passant els mesos que no dius res. Jo he tingut un cas, aquí, l'empresa no existeix, eh? Clar, la comissió vol saber, vol tancar aquell dossier. Llavors en aquell moment va comptant, passa en aquest cas en 48 mesos, ara són 30 mesos, no saps res, no dones cap report, ells no poden procedir a pagar el que falta i per tant comencen a comptar i llavors va amb demèrit del productor. Això no ha de passar. Teniu les oficines, teniu... No us heu ni de preocupar. Pum, pum. Ara comencem ja amb el recorregut típic. Donar-se d'alta en el portal del participant d'Educació, Audiovisuals, Cultura, Ciutat i Voluntariat. És aquesta nova joguina que han fet per tenir totes les empreses de l'àmbit educatiu, cultural, d'aquest sector registrades. Perquè van una mica en la línia política de quin volum d'empresa es belluga i quin volum de diners es belluga a nivell de treballadors, per tenir datos, bàsicament. Això que per vosaltres pot ser molt habitual, que esteu registrats en els nostres companys de registre d'empreses audiovisuals catalanes, o doncs és el mateix, ells volen tenir un control exhaustiu de què es belluga amb cultura. Ho havíem fet perfectament amb tecnologia, i ara ho implementen amb cultura i amb ciutadania i voluntariat. A la llarga és tenir a tothom fitxat, però ojo, tothom fitxat en funció que es van agafant els ajuts. És a dir, per una banda, heu de generar un peak number, que us quedarà per sempre, durant aquest període dels 7 anys, i després aquest peak number és el que us permetrà generar la sol·licitud, en el cas d'aquest que és paperless, online. Si és el peak number, no genera la sol·licitud. Per tant, aquest peak number us demana una sèrie de coses. Aquesta sèrie de coses, algunes poden penjar i altres no. Les que no es poden penjar, no us preocupeu, perquè només es penjaran en el moment que us diguin que heu sigut seleccionats. I el motiu és obvi, perquè nodrir una base de dades
de sol·licitants que mai obtindran l'ajut europeu. És només et nodreixes en funció dels teus clients. I per tant, van fent la base. Per tant, si veieu que hi ha uns documents que no deixa penjar, hi ha uns que sí i uns altres que no. Però aquí és condició sine qua non tenir el PIC number per poder generar la sol·licitud en aquells casos que és sol·licitud online, que és pràcticament totes. Perquè totes són online, excepte aquelles que permeten acompanyar paper, com difusió per televisió, que comentava el Darío, però no en el cas de development, i que per això us heu d'esmerçar en concentrar la informació en aquests 5 megas. Ui, que m'estic enrotllant molt, i vull passar els rellotges. El formulari de la persona jurídica, degudament signat, informa és el legal entity amb qui està vinculat. Per a les empreses privades, un extracte del butlletí. Són els diferents temes que haureu d'adjuntar, a la part d'IVA. Aquest PowerPoint el tindreu disponible, després. Mm. Quan és aquí, com que és genèric, no us heu d'espantar. L'usuari de development és empresa privada. O sigui, no tingueu cap dubte. Ni cap altra que empresa privada. Les entitats públiques és perquè hi ha altres ajuts que ho permet i per tant estem en la fase de generar PIC number. La capacitat financera. Aquí teniu el formulari de capacitat financera, però només l'heu de rellenar en funció que us expliquen les bases, si supereu el límit o no supereu el límit. No us espanteu els comptes anuals o els 2 anys. Us permet penjar-ho en el cas que estigueu obligats a fer-ho. O sigui, posant que no, en el TIC que no, no heu de penjar. Aquí tampoc us pertoca a vosaltres, perquè estem en el moment del PIC number. Empresa sense ànim de lucre no us afecta, però no us oblideu que hi ha altres línies com mercats, festivals, educació a la imatge, etc., que sí que permet que l'entitat jurídica siguin associacions sense afany de lucre, ONGs, etc. Llavors, al final d'aquest registre, que sí, tot va bé, hauríeu de tenir-lo ja, és a dir, que això no hauria de llegir preguntes. Aquí hi ha dos tipus de perfil, la gent que ja va a un bon projecte, la gent que està pensant en fer-ho en juny. Els que aneu ara al febrer, això ja ho teniu que tenir solucionat, perquè si no, no... Llavors, ha de generar un número i a partir d'aquest que és un número únic per l'empresa que s'ha d'incloure en el formulari de sol·licitud. Però és que tu quan ja demanes dame un formulari estàndard en blanc de development i et diu qual és el PIC number, el poso el PIC number i surt tots els teus datos. La primera plana i la segona plana ja surt rellenat. Evidentment, això permet tenir una autogestió per poder anar actualitzant la informació a mida que en aquests 7 anys la vostra empresa vagi canviant. És molt possible que canviï l'accionariat, que canvieu la PIC de tot el registre mercantil, perquè de sobte sou productors i distribuïdors, o productors i distribuïdors i una altra cosa. És a dir, és un element viu. Aquí teniu el link on descarregar-lo. Sobretot, fer aquestes comprovacions. Ells tenen un servei de hotline amb temes tècnics que us podem proporcionar el telèfon i el correu electrònic. Sobretot mireu les compatibilitats d'Adobe, les versions, si treballeu amb Mac, si esteu navegant amb Chrome, totes aquestes coses, perquè a vegades us donen fallos tècnics, ho hem experimentat, tot és solució. Però això només ho podeu fer si aneu amb temps. Si ho feu el dia abans... Els 3 annexos que us comentava, aquí és on doneu el do de pecho, perquè allò va molt limitat amb els caràcters, però on realment, en l'arxiu de 5 megas, és realment on presenteu, on us fa el fet diferencial. La descripció detallada del projecte és un sol document. En el cas del paquet de projectes, cal incloure el material artístic de cada projecte del grup en forma d'un sol document. O sigui, aquí és l'agrupació. Sí, perquè en el cas del paquet de projectes poden estar en diferents stage de development, però és que heu de multiplicar per 3 o per 4. El pla del pressupost, que és un altre, els projectes individuals, on el descarregueu. Aquesta és la declaració jurada del sol·licitant amb la plantilla, que és el tercer attachment, que és allò que us deia, niños buenos, És simplement que una declaració d'honor conforma tot allò que dieu, digo la verdad y nada más que la verdad. Mai ha sigut un problema. Bueno, mai ha sigut un problema perquè no ha sorgit, però esteu pillats perquè heu signat aquesta declaració, clar. O sigui, ells buscaran sempre tenir els papers per blindar-se, sempre. Per tant, és...
Això, no espereu al darrer minut, ja saps que les línies col·lapsen, això és una llegenda urbana, però jo puc imaginar que no pots estar a les 11 del migdia del dia 28 intentant enviar la teva sol·licitud perquè si tens problemes et col·lapsa el sistema i no vols estar patint. Ens ha passat, eh? Ens ha passat. I és el pitjor que pot passar-te, eh? Entrar en el mateix per hores. I no són inflexibles, eh? És una cosa tan tonta, però són inflexibles. Hem d'esperar a l'últim moment, clar. Si crec que aquests consells que estan en el llibre de bones pràctiques d'assegureu-vos que el correu electrònic de la persona de contacte sigui correcte, aquí el que vull dir és la persona que poseu de contacte. Ja veureu en el formulari que hi ha dos epígrafs. Un, la persona jurídica, que és la que forma la casa d'honor, i la persona de contacte, és a dir, la persona del vostre staff, vosaltres mateixos, que sou de contacte pel que pugui ser. O sigui, en el dia a dia. I que no estigui equivocat, perquè és el primer, o sigui, ells no truquen per telèfon, tenen el telèfon, però correu electrònic, inclús per fer la cursa de recibo, perquè en el fons el nou letge ofrecit arriba a partir d'aquest correu electrònic, que està en el seu apartat corresponent. Aquí, que us deia, navegueu, preneu nota d'aquesta web, perquè és on està a la part d'assistència addicional, eh? Allò que us deia el hotline. I si aneu amb temps, podeu comunicar que teniu problemes tècnics, és a dir, creieu que ha entrat, però dubteu. I com que teniu 5 dies de marge, de seguida comuniqueu. Perquè teniu un PIC number, teniu un número de dossier que ha generat el formulari. Escolti, això ha entrat o no ha entrat, m'ho comunica, el torno a enviar, toqueu a l'oficina si cal. Com a mínim quedi constància. Sempre que quedi constància ajuda bastant més que si passa el deadline. Opa, envia electrònic, aplicació paperless. No es poden fer canvis a l'expedient després de la data. Això és una pregunta... Frequently asked question. És que la carta m'ha arribat després, la puc enviar? No. Si en el cas el projecte és seleccionat, en canvi, en aquest moment sí. Perquè en aquest moment, quan et truquen i et donen la bona nova, no només et donen la bona nova, sinó que tu també els dones una bona nova amb ells. Estàs anant en la mateixa direcció. És a dir, escolti'm, jo deia que tenia tal, ara l'he millorat. Llavors és el moment de signatura o contracte on pots canviar coses. Allò que dèiem, no, redactar el pla de finançament i lligar peces. Llavors pot ser un canvi substancial. I ara sí, ara us vull, perquè m'agradaria que féssiu preguntes sobre pantalla, que és una més on més s'aprèn, eh? En principi, això hauria de ser interactiu. Hi ha, marge, hi ha temps per pecs i preguntes i estem en el timing, perquè començava en 12:45. Però jo vull allargar, si ho fem interactiu, i anem passant planes. No hauria de ser massa complicat si esteu familiaritzats amb el formulari. La primera, pam, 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 és el primer de Busguard. Aquí us hauria de sortir per defecte. Nosaltres hem fet servir el Creative Europe Media. La nomenclatura és Creative Europe Desk Media Catalunya, perquè hi ha Creative Europe Desk Cultura Espanya, o sigui que és confós, però per vosaltres és subprograma media. Res a dir sobre aquesta? No? Next? Yes? S'ha de posar el nom anglès o...? No. Aquest és el sample copy que hem fet nosaltres, perquè nosaltres, o sigui, jo hauria pogut posar Àlex Navarro Productions, no, que m'hagués anat més bé perquè em donaria altres camps, però l'hem fet amb l'oficina que tenim aquí d'informació. Si la teva empresa has de posar el nom... Ah, espera. No, és que no tinc la pregunta. No, és que no és aquesta, ok? Ah, tu vas per Slate. Aquesta, clar, aquesta és el single. Perquè he considerat, com que anem malament de temps, millor anar pel single, que només hi ha més majoria. No, sí. Et va bé? Ah, estupendo, doncs next, no? Bé. Eva. Què vol dir l'asterisc? És obligatori? Què vol dir l'asterisc? Que és com molt obligatori o...? Sí, clar, perquè hi ha un moment que és de posar... Clar, nosaltres no l'hem col·locat, que és el project title. L'asterisc és obligatoríssim perquè el número d'expedient va associat a un nom de productora i a un... O sigui, bàsicament, demana moltes coses, i això està a la base de dades. Però quan surten els llistats, surt ES Espanya. El número de dossier, el PIC number no surt, però són efectes interns, el número de productora i el número de projecte.
Ja està. Llavors, les puntuacions. O sigui, a vegades, la informació és tan mínima com aquesta, eh? No hi ha res més. Aquí sí. El llenguatge complete the form és que et dona la possibilitat d'escollir entre els tres idiomes oficials, que és alemany, anglès i francès, de com vols rebre el formulari. Clar. Perquè sigui més pràctic. Llista de partner organizations, si les tinguessis. En el cas del single no us heu de preocupar perquè és one-to-one, però que és una convocatòria estàndard pel que pugui ser quan tu tinguis partners, en el cas de distribució o en el cas d'educació a la imatge, on veieu que el nou seu programa pot tenir acompanyants. Aquí estem en l'apartat A. Jo és que vull arribar al E, que és on val punts. L'A és l'ADN de l'empresa. O sigui, tu vas passant, has d'omplir cada cosa que et demana. Aquí he posat el meu director, perquè és el que firma el pressupost de l'oficina, per tant, jugarà el sol i celles. L'adreça de registre és l'oficial de papers. Aquí sempre una frequently asked question és on has canviat d'adreça? Mira, tu posa la que puguis documentar en paper. Si el paper encara no l'has canviat, no la posis. Perquè tard o d'hora tot va relacionar amb un paper. Ets tu el que has de fer l'esforç de canviar el paper. Per tant, ja sabem que vius en una altra oficina, ja sabem que reps la correspondència en un altre lloc. La que està en el paper, si no has fet la feina, ja la faràs, però el paper és el que respon per tu. I sobretot, que algú et pugui agafar el correu allà, en el cas que arribin notificacions, eh? Ho dic quan ens entenem, quan la distància no és la mateixa ciutat, Madrid-Barcelona, per exemple. Aquí important, aquí és la diferenciació entre les dues persones, la persona que us farà la feina més de gestió, el back office, aquella persona que en un moment teniu que fa moltes altres coses però que s'encarrega de buscar el finançament i rellenar totes les subvencions, pot ser la mateixa, si és persona unipersonal, això ho fa tot, i a sota la persona legal. Aquí, jo que preguntaves, Eva, quan l'adreça és diferent, s'ha de connotar aquí, perquè pot ser que tinguis l'oficina operativa a Barcelona, però realment l'adreça fiscal, jurídica, no el presentant legal, firma, això depèn de les... Mediapro, per exemple. Doncs clar, depèn qui entra això, si és Mediapro 14, ho farà amb unes adreces diferents. Un exemple que conec, us ho dic perquè amb els exemples sempre es veu molt bé. No, sí, puc passar, no? Aquesta és que és fàcil. Anem a... Correcte, allò, en primer lloc hi ha la persona responsable de Management of Application, Contact Person, i en la següent és la legalment, la que té poders, la que realment representa l'empresa. No necessàriament ha de ser el CEO, pot ser qui sigui. I d'aquí genera més endavant un Power of Attorney, o no, una... Com es diu? Poders, donar poders. Power of Attorney. Sí? Sí. El B. Estructura. Aquí, evidentment, posar públic, perquè nosaltres com a TEC som públics. Són non-profit organizations, clar, has de posar IES. ONG, no. I el tipus d'organització. Clar, vosaltres, en el moment que poseu una altra cosa, sempre estarà private. On el B2 és on heu explicat el pitching de l'empresa. Teniu 1.000 caràcters. Allò típic on aneu als pitchings i als llocs que no us coneixen. Qui sóc jo? Àlex Navarro Productions. És aquí. Doncs Àlex Navarro... A més, ha quedat molt resumit, eh? Ha quedat ben clar els anys de recorregut, el nucli dur del que feu, o les diferents potes de negoci, que fas publicitat, que fas vídeo de llonges, que a més fas tasques de formació, i que a més tens una línia de producció, que el teu nucli dur és fer documentals de creació, fa que sigui, tens 1.000 caràcters. I després, el rol que desenvolupa en el projecte. És molt important si tens intended for co-production, és a dir, aquí ja explica si seràs el desenvolupador del projecte de cabo a rabo, si et quedaràs amb un paper més de línia editorial, si després el guionista... Quin és el paper de l'empresa en el moment de sol·licitud. Però jo crec que amb aquests 1.000 caràcters us ho queda clar, és que independentment que tingueu un dossier d'aquell que ha fet l'empresa, que és molt habitual, que és el dossier corporatiu, que la gent fa servir sempre, allà teniu els textos per resumir en 1.000 caràcters el pitching de l'empresa. És el pitching de l'empresa. El B3, que sempre ens ho pregunten, el B3. No vull que us capfiqueu. El B3 és si vosaltres teniu en curs altres ajuts europeus, els que siguin. Poden ser de mèdia com no de mèdia.
De fet, es veu aquí, veus? List the projects for which ha rebut ajuda de la UE en els darrers 3 anys. Heu de posar el programa o la iniciativa. Allò que dèiem, el número de referència, el nom del beneficiari i el títol del projecte, que resumeixen això. Sí, ho veieu, no? Usualment, els que van per mèdia, rarament algú n'he vist que han rebut alguna cosa de cultura perquè tenia que veure amb Picasso, amb Miró... Rarament, els que van de mèdia o han rebut previs de mèdia, que han vingut d'un slate abans i, per tant, han de dir-ho, sempre i quan es puguin presentar. Que aquí, mira, aprofito per dir una cosa important. Com que hem canviat el programa, estem en un nou, subprograma, en lloc es diu que no pugueu ser elegibles si teniu projectes en curs. No ho era en l'antic programa. Tu podies anar per single project, el treies un any, el treies un altre any i un altre any no el treies. I tu aquí tenies a consignar que tenies l'ajut funcionant, si podia entrar a producció, no podia entrar a producció, i tu tornes a presentar amb un single. Sí que havia la regla de que mentre tu estaves pillat amb un paquet de projectes, mentre el 50% del pack de projectes no entrava en producció, no podies demanar ni un single ni un altre slate. Perquè, esclar, suposa que estàs ocupat, és un business plan de 2 anys vista. Aquí, com que han canviat el programa, no hem aconseguit trobar, i això és una pregunta que hem formulat, perquè com que canvia el programa, tu pots tenir un slate de l'antic programa i has de presentar-te amb un altre slate i amb un altre single. S'entén? Com que els requisits te'ls demanen igual, matching funds, tenir les cartes, el recorregut... Però que és una bona ocasió per tots aquells, si és single, que problema, és a dir, de l'anterior, i en demaneu un altre. I sobretot pels que van en slate, o sigui, aquells que tinguin un slate recent, us hi diria Polar Star, no? Per exemple, tinc que recordar-ho. En lloc es diu, es deu, si és veritat. Bé, bueno, doncs m'ho confirmes, no, sisplau? Sí, confirmo. Gràcies. Doncs disculpeu, no dic res que violi el secret professional. Dic coses que estan publicades oficialment, I per tant, benvinguda. Doncs en el cas de Polar ho podia fer perfectament, perquè és que ha canviat el programa. O sigui, són ajuts diferents. A més, ho hem preguntat i el que passa és que no ho diuen les bases. Llavors no us puc donar el text. I aquí s'hauria de llistar, lògicament, això és per il·lustrar aquesta pregunta. Aquí s'hauria de llistar en els darrers 3 anys quins ajuts vostè ha rebut. Aquí hauries de llistar, si us presentéssiu, ara no ho recordo, doncs heu de posar-ho. Sí, s'entén? Next. Descripció del projecte. Aquesta és la fitxa tècnica del projecte que després vindrà referendada pels attachments, però és fàcil. És el títol, que és obligatori, que em deies, Eva, la categoria, que també és obligatòria, la manera de lliurar. Podeu il·luminar una, dos o tres, eh? O sigui, justament podeu tenir un producte, un webisode, molt ben plantejat, que la suma de webisodes te fa un producte complet i que per tant té estratègies diferents de comercialització. Per tant, pots posar televisió i digital platform. Shooting format and techniques used és la típica fitxa, o sigui, el format, número de capítols, número de duració... Tipus de projecte, duració en minuts, aquí sobretot que superi els mínims elegibles, no us equivoqueu, hi poseu 24 minuts. Sí, a quin material donareu? Sí, perquè el mínim era 25, crec que no. És que a més us recordo que en l'antic programa el mínim era 24, per tant alguns veteranos posaran 24 i s'estarà equivocant perquè ara posaré 25. És una d'aquelles coses que canvien. Abans era 24. Provide artistic material, si aquí el que tingueu, depèn com estigui l'embaràs, aneu amb el que teniu, el tractament, l'script, la bíblia en el cas de l'animació, i other, podeu posar other si presenteu el guió. Pregunta freqüent, podeu presentar el guió? Sí, podeu presentar el guió. Però aquí, en el ben entès, que enteneu que esteu molt, molt desenvolupats o poc, poc desenvolupats. És un guió primigeni i el que esteu demanant és, jo he fet el DAFO, el meu guió no és prou bo i vull els diners de mèdia, allò que dèiem, pregunta-resposta, i el que vull és fer més versions de guió, perquè és horrorós anar amb una segona, tercera versió de guió a rodar, vull treballar a nivell europeu, com a mínim necessito 7 versions, i necessito aquests. Aquí podeu presentar-lo, o per contra no, aneu al tractament i la sinopsis i encara esteu esperant el que tingueu. El que posis aquí ha de ser coherent amb el que et juntis. Sí, clar, efectivament, sí. Per tant, allò del pes que dèiem, si
si el guió pesa molt i el retatge pesa molt, sobretot controla el pes dels 5 megas. Però el tractament és el mínim. El llenguatge amb el qual proporciona el material, l'idioma de rodatge, això és important, ja sé que és intended co-production. Aquí valoreu si és més intended co-production o menys. Si és, és una producció més mainstream, us demanaran que no sigui un idioma que no sigui el vostre. Pot ser una coproducció de facto i vosaltres encara ser en català i en castellà, depenent que sigui més arty. Vosaltres ho sabeu. És inviable que vulgueu, aquí poseu un projecte com el Perfume i dieu que es rodava en català. T'entén, no? Intended for co-production, con Alemania, rodaje català. Allò que dèiem, la coherència. Mentre que pot ser per ser tenint la plaga i no sabem què sortirà. És a dir, i a més tampoc és el diàleg, és a més com tot, no? Valoreu els autors, el director, pam, pam, pam. Aquí, el Creative Team, el Over key, key Members of Creative Team, aneu afegint tots aquells que considereu destacables. I aquí és on complementeu amb aquell attachment de 5 megas. Aquí els noms per si mateixos moltes vegades no diuen res, però el que sí que parlarà d'ells és el seu currículum, eh? La diferència entre type i category? La diferència entre type i category? Sí, és el gènere i és... Pam, pam, pam. És que com que no tinc un model... és el moment on tu has de posar, si és ficció, segur que va amb un d'ells. És un desplegable. És que no sé en quin desplegable va, si en un o l'altre. És un desplegable. No, perquè com que tinc el meu pick number, el PDF me'l feia interactiu. Ara t'ho contesten els companys. No, però això ho tenim clar. El que pregunta el company, el Gamero, el Juan Antonio Gamero, benvingut, era... Mireu. Yo creo que es el formato, el type. Si es serie, si es largometraje, ¿no? Type of project, ya está. Es cuando tú pones exactamente, pones el IMAX, pones serie, pones webisode. Exactamente, y puedes poner varios. Pero yo no estoy seguro si está en el desplegable, que eso lo decía Neus. El desplegable está seguro en la categoría, porque es la de ficción, animación, que son las partes elegibles, ¿eh? Ahí está Caballo Rey. No sabía que te presentabas, Juan Antonio, pero como mínimo es bienvenido. ¿Es posible que o single o singles? ¿Es posible que sigui sin término o single? No, no, o single, no, que no, no perquè... La duració total. No perquè quan tu generes el formulari, el generes en funció si vols singles o vols slate, i les preguntes de slate... Sí, però si és un programa, una pel·lícula única, o és una sèrie? També. Jo el que recordo del desplegable, quan ho vam fer, i a més no m'ho podia permetre, és que incluïa totes les subcategories. En qualsevol cas, és ho veiem. El resum del projecte, aquí és el 2.000 caràcters. Aquí no bolqueu tota la informació com fareu en l'attachment de 5 megas. Però sí que heu d'indicar amb quin llenguatge fareu el resum. Una mica perquè jo sempre aconsello que ho feu amb un idioma oficial que ells puguin llegir, perquè si no, segurament, si no tenen prou especialistes de l'idioma, ho porten a traduir. No és el cas de l'espanyol, perquè l'idioma es parla freqüentment, però sí que penso en altres realitats. És a dir, si un s'arneix molt a escriure en lituano, estic convençut que no tenen prou especialistes en lituà, des de fora, externs, que no siguin de Lituània. I, per tant, més o millor que sigui un idioma... però aquí, el que vosaltres digueu. Aquí tenia una pregunta que m'havia arribat abans de començar la sessió, que és la propietat dels drets. No ha canviat res sobre els drets, ho han fet més fàcil. El que volen és verificar si és idea original, guia original, o si és adaptació. I si és adaptació, el que m'han facilitat és que, en els dos casos, quines són les condicions de la cadena de compra-venta dels drets d'autor
que si és el cas d'adaptació, tingueu els dos drets sobre l'obra original i sobre el que fa l'adaptació. O sigui, que heu de tenir dos autors, que pot ser el mateix, si li convideu a l'autor original a fer, com la Nieves Herrero, que ell és del diari, que ha adaptat la seva primera novel·la. Heu de tenir dos, o sigui, que si és el mateix autor, d'haver-hi dos documents, i si és autor diferent, òbviament, el que fa l'adaptació i el que fa l'original. Hi ha una frequently asked question, que nosaltres fem molt de, amb aquest primer sense casuística, fem molt de calaix de frequently asked questions, que és si és drets a perpetuïtat. Molt sovint, tu que estàs agafant, quan agafes una idea original, pots pactar, si és una high concept idea que no sap on sortirà, ja la desenvoluparàs. Però per fer perpetuïtat, el truco és fixar l'any amb el 2000... Diu els guidelines, diu el manual d'ús... Ah, hi ha un document que us va molt bé, que recull les frequently asked questions, eh? Però que és posar l'any 2100. A la pràctica, com que canvia el dígit, heu de posar 2099. Ho dic perquè alguns de vosaltres ho podeu trobar i... aquí, a aquesta part que a tothom li preocupa, és quan el guió us ha vingut, que ha vingut comprat i venut per molta gent. La cadena de valor, de prop passa dels drets d'autor. Usualment tu tens relació directa amb el teu guionista, amb el teu adaptador, però moltes vegades són guions que ja passejaven des de fa molts anys i que han sigut refregits. Això passa molt en pel·lícules de gènere, ens agafen idees, es reposen, canvien d'autor, vencen els drets... I el que volen és veure quina ha sigut la cadena d'on ve, especialment quan hi ha una idea original, que és una adaptació, que és d'un altre autor. I s'ha de veure clarament que en els moments de presentar-se l'oritut teniu els drets. Us donen només 2.000 caràcters, o sigui que tampoc... l'apartat de... Pam, pam. Aquí és... aquí heu d'explicar allò que vindrà refrendat quan us truquin, i heu de complementar el PIC number, amb els shareholders de la vostra empresa. Imagineu que sou vosaltres sols i la vostra senyora, el vostre company. 99-1 o 51-49, cap problema. Però imagineu que en l'àmbit visual doncs hi ha diverses parts. Hi ha empreses que estan comprades per altres empreses, que tenen un percentatge, una s'ha acabat com una... casos n'hi ha mil. Aquí és on heu d'explicar tot exactament el que surt a les darreres escritures. Again, no importa com estigueu ara, és la darrera escritura. Com està? Quina és la participació d'accionariat de la vostra empresa? O sigui, tenen un 30, una empresa, participada per una altra empresa, de la qual està participada per un senyor, aquí és on deu entrar-ho tot. Quan diu existing subsidiaries branches, és perquè hi ha grans polos de productores grans, i no diré noms, però són aquestes que tenen moltes branques de negoci i que, per tant, no saps on comença una cosa i on comença una altra. I per què t'ho pregunten? Perquè és allò que abans li donaven un epígraf en l'altre programa, que era aquest ajut va dirigit a empreses independents de producció. I què es considera una empresa independent de producció? Doncs que tingui, que no estigui participada amb un tope, o sigui, el tope és estupendo, fins un 80% per canals de televisió. Per tant, dona molt de marge, perquè vol dir que pot haver-hi empreses que tinguin molts interessos en canals de televisió, en tenim un cas clar, o empreses de producció de canals mainstream que tenen la seva faceta cine, i per tant aquí expliques tu les branques de negoci. Però el que volen és que l'empresa sigui independent. Com que el marge és tan ampli, 80%, pràcticament tothom s'hi pot presentar. Però és per preservar la independència. Exacte, aquí demanen la data mínim un any, la data de registre, aquí és on us la jugueu, per tant és ampli, asterisco, és obligatori, i ha de tenir data de registre. Aquí ho podeu posar l'activitat exactament com es menciona a les escritures, tal qual, no cal traduir res, eh? Empresa registrada en el libro tal, tomo tal, epígrafe tal, bajo el epígrafe de producto tal. I exactament el text, com el tinguis en els teus papers registrats. Estic que no em deixa així, si no vull. Exacte. Aquí, una cosa és com està registrada, però aquí volen veure l'objecte social. Això és molt important perquè hi ha gent que es dedica a la producció però que no té l'objecte social amb papers degudament cleared. Especialment aquelles ONGs que produeixen, aquelles associacions que produeixen, que per tant ja els invaliden, que no han canviat la seva figura jurídica. I sobretot l'objecte social, eh? En un món canviant, tots aquells que
aquí no ho veiem, però tots aquells que són productors i ara estan distribuint, que no són distribuïdors, a vegades estan dins les dues epígrafs. Ho veiem, no? Això sí? Com anem de temps? El D2, correcte. Mira, 90%, no 80%. És tremendo, eh? Sobre els darrers 3 anys, el sol·licitant, aquesta és una altra labor d'independència, no és només allò que hem dit que tu estiguis participat en un TP de 80% com a empresa, sinó que els ingressos, el que et fa independent realment, també és una altra manera d'entrar, ets independent perquè tu en la teva empresa jurídica no tens més un 80% de canals de televisió, però una altra manera és que no has sigut, com a empresa independent, pagada amb un 90% d'ingressos de la mateixa tele. Allò que Antena 3 t'ha financiat pràcticament tot el que has fet en els darrers 3 anys, amb un 90%. És tan alt el percentatge que tens molt de marge. Tant de bo fos així. O sigui, ja no demanaries ajuda mèdia, òbviament. No cal, ja tindries el padrí, no caldria. L'experiència prèvia de l'organització, aquí us la jugueu altre cop. També hi ha molts asteriscos d'obligatorietat, perquè és allò que dèiem en el cas de Single, en els 2 anys previs, abans de la publicació de la convocatòria, una prova de broadcasting. La categoria del treball, doncs anem a cuidar, sí, Juan Antonio. Categoria és si és ficció, si és... Això queda clar. I el type és el que hem de verificar. L'any de completion of production no té res a veure amb l'any de broadcasting, o sigui que demana és la prova de commercial exploitation. I el financing plan i el production budget, per saber una mica la coherència d'on veniu. Darío, per favor. Quería preguntarte, sí, para esto de la experiencia previa, si tienes, por ejemplo, un trabajo hecho hace ya unos años, pero sigue distribuyendo, ¿también sirve o...? Sí. Sirve. Sirve, sirve. Aquí se fijan en la data de commercial exploitation, de proof of distribution, que no en el año de producción. Que si tú tienes un contrato que has vendido la producción que has hecho en estos 2 años, ya te sirve. Ya. Claro. Seguro. De la página anterior, era lo de re-submission. Sí. I dels 8 mesos de rodatge, quines proves has de portar? Resubmission, I una pel·lícula que estigui rodant durant... Disculpa, estàs fent 3 preguntes, no? Deixa'm fer una per una, et sembla? La resubmission. Resubmission, justament, com que és el primer, és impossible, o sigui que permeten perfectament que tu t'hagin tombat en l'antic programa, com que és la primera del nou programa, és una casella que per defecte te la col·loquen pel futur, però tu no cal, t'aconsello que no ho col·loquis. Si realment és un resubmission, que n'hi haurà molts de resubmissions, que no ho col·loquis, perquè ho faran, és una casella que està oberta en lloc de l'experiència de formació. No hi ha problema, next. No, el fet de que faltin 8 mesos pel dia principal de rodatge, què vol dir això? Una pel·lícula que la rodes durant un any i mig o 2 anys a trossos, per exemple, i ja has rodat coses, com cal... Entenc la pregunta, perquè ells són estrictes amb això. Els diners són per desenvolupar. Per tant, tu no pots haver entrat en producció com a fotografia principal. I la fotografia principal s'entén quan tu tens membre contractat artístic de crew en cast amb location. Tot l'altre encara és development. Anar a localitzar és development, t'ho paguen. Fer un teaser és development. Fer la prova de vestuari de Penélope Cruz és development. Anar a veure a la mànager de la Penélope Cruz perquè es llegeix el guió és development. Si tu rodes... I ara faig una ampliació perquè el documental és un món especial, també. Si en documental tu vas a localitzar, és development, i robes imatges. Si per condicions molt concretes tens un iaiet de la guerra que està a punt de morir-se, i pot ser considerat. En documental i en ficció es considera quan tu tens cast and crew contractat en primer dia, que a més en ficció va molt linkat amb l'ICA, amb les declaracions d'inici de rodatge. Per tant, i tu valores quin és el percentatge, a més, el percentatge de jugant amb la segunda unitat o la primera unitat. És a dir, tu pots pensar, hombre, si són imatges d'avioneta de la playa en verano, perquè el rodatge passa en invierno, tota la pel·lícula és en invierno, però és que ja tinc una seqüència que és només passa... Clar, però això és segona unitat, no és primera unitat, això en cas de ficció. Però en documental hauries de verificar perfectament
quin pes específic té. Perquè si element és element que tu ja posaràs en sala de muntatge, estàs rodant, pràcticament, sí. En canvi, amb documental, el material d'arxiu és development totalment. És a dir, tot el anar-te a Cuba a veure què material tenen, a fer-le el telecine i allò remenat, és development. I allò t'ho portes ja. Has fet el telecine, però ja te lo lleves. I... El documental, a més, està regulat, està molt ben explicat, perquè som conscients d'això, eh? Era això, no? Va bé? Sí? Sí, un apunt sobre això, realment, clar, en els documentals que comencem molt abans i tal, nosaltres ens ha passat que en els rodatges del teaser finalment hem hagut d'utilitzar coses, com el iaiet, que no sé si és una seqüència que no es pot repetir, que ha estat finalment en el muntatge principal, però allò, vull dir, dins del pressupost es comptava com a desenvolupament, tot i que rodessis una setmana i tinguessis personal contractat per desenvolupament. Però el teaser amb el cast en cru, li costa fer el teaser, és development. Exacte. I per tant, el que pots fer és dir, estic construint un teaser amb propòsit de venda, amb un propòsit d'ensenyar als meus key players, i és un cos de development. Ell està parlant de que encara amb sol·licitud no fer per fer el teaser i ha rodat coses. Llavors hem de distingir molt bé què es considera rodatge de facto que va a l'oce final o què es considera development. El development se'l queda, l'altre no, i per tant poden ser estrictes. És això. Eva, endavant. Ah, no, sisplau. Sí, després l'Eva. Primer la de Planeta, sí? No. Tria com audiovisual. Ah, perdona, disculpa'm. Pel que fa a l'epígraf de registre, que sí, he comentat abans, ha de ser empresa de producció i aquest epígraf ha d'estar donat d'alta durant l'últim any? O sí, pot ser que hagis fet producció durant aquest últim any, ho puguis demostrar, però l'epígraf, en el cas concret, l'hagis canviat durant aquest any i no tinguis aquest nom d'epígraf durant aquest últim any, veia. Llavors, si no el tens, ara de junt la data del document, això va més amb el sello, i a l'epígraf estàs registrat. L'últim que tens, quin és? Posa producció? Bueno, sí, ho hem de mirar nosaltres. Ah, val, perquè és aquest, eh? O sigui, ha d'haver-hi una data, dintre d'aquest any cap enrere, on t'ho diguem aquest epígraf. És... Però pot ser que hagis produït, puguis demostrar que has produït una producció en l'últim any, que hagis sí, produït, però no tinguessis registrat aquest nom d'empresa, de producció... És que aquí tenim un problema de legibilitat, eh? Molt sutil, perquè de les dos supòsits, el supòsit que més et pesa perquè et tombin és no tenir el projecte produït i distribuït, i tu el tens. I el supòsit més sutil és que el paper, clar, i allò és fixar-se, perquè és anar a veure el document, que després hauràs d'adjuntar, que està penjat amb el pick number, i que la data quadri. No ho sé, però és no legible, eh? És no legible, perquè no està en regla, perquè no tens la data, o sigui, perquè tu va online i perquè et pesa molt més l'experiència prèvia i tu vas a l'envolupar i el que vulguis. Tu tens en paper, entres a una oficina, allò que la compulsa, i per compulsa no t'entra. Ho has de considerar, eh? Tens un risc. Eva, endavant. Bueno, jo estava amb el previous work, sí, que és on estava. Hem anat una mica enrere, però estava amb el primer Previous Experience of Organization, ja? Yeah. Correcte. Aviam, la productora on soc no pot atestar aquesta Previous Experience, però jo sí que la puc atestar com a meva, perquè jo vaig produir una pel·lícula... Oh, i tant! Aquesta és una bona pregunta, jo te l'agraeixo, perquè sempre surt... Aquí està com molt... En el nou el paperless i en la comunicatura està com molt borrós, sí, i sort que la gent que ja en sap i ve de l'altre programa, ho l'hem verificat i l'hem preguntat. No, aquesta va a missa, eh? O sigui, el type of project, no, però aquesta és... Vale. Què passa? El que pregunta l'Eva és el següent. És, jo he creat una nova empresa, ja tenim un nou subprograma, m'hi vull presentar, i no tinc aquesta experiència prèvia. Tinc un any de recorregut, això sí que ho tens, eh? Any de recorregut des de registre, sí que el té, veus? El té. Però no ha produït res. Allò suposi que et deia que tu el tens, que t'has produït i has distribuït, però ella no. Però, què diu? Però jo tinc un track record amb altres empreses, que el tinc. Permeten perfectament que el link sigui que tu puguis presentar el proof of distribution, que tinguis accés a aquest contracte d'explotació comercial, a partir... que puguis provar que en els títols de crèdit d'aquest treball que presentes com a Previous Experience surts com a productora, productora delegada o productora executiva. I és tan simple com això, és a dir,
com que tens accés al contracte, ja diu molt. Tu en aquella empresa ja no hi treballes, però tens accés al contracte, la portes, tens la fotocòpia. I a més fas un captura de pantalla de títols de crèdit i va fontanals. Producer, executive producer, delegate producer, ja està. Ja ho tens. Vale, amb la qual cosa, títol de premis Bob, jo posaria la pel·lícula que jo vaig fer. Correcte. O sigui, tota aquesta informació aniria sobre el que correcte. Jo vaig fer personalment. Sí. Efectivament. De fet, i això es corona adjuntant la Proof of Commercial Exploitation, que de fet ja diu molt. Si tu tens accés a la fotocòpia d'aquest document, és que realment has estat molt a prop del nivell de producció executiva, encara que després hagis acabat amb aquella empresa. Jo sempre explico el mateix cas, perquè a més em consent el Sergi. El Sergi, quan va deixar Cromosoma, va arrencar l'Icon Animation, que ara ja mira, a partir de l'experiència de Cromosoma, i ho vam fer així. Ara ja hem passat els anys, però jo sempre us poso perquè ho explico, perquè això no ho han canviat, és la típica derogació. Ell tenia una experiència provada amb les tres bessones, i per tant, arrencava de zero, i era una gran experiència. Productor, productor delegat, productor executiu. Volia tornar l'òrbita del que demanava el Juan, de l'inici de rodatge, però relacionat amb el lead funding. És també 8 mesos i després, si tu tens un lead funding de 5 projectes, els has de pautar o podries començar el mateix dia tots 5? Bé, això és la teva capacitat, tu mateix, o sigui, jo crec que... Quan és justificació... Són 8 mesos, el període... Ara no voldria... Sí que vaig malament de temps, i de fet, jo he entrat amb el single perquè és el més demandat. Jo no sé si tu tens un slate en aquest mateix, o si vols jo t'explico el slate, però no vull saltar, perquè cada un té regles separades, però sí, la resposta és que no estàs obligat en absolut a plantejar-te un després de l'altre. Ho pots fer tot simultàniament, si vols. El que passa és que no és creïble. No és creïble perquè tu demanaràs 200.000 euros i has d'aportar 200.000 euros. O sigui, has de tenir 200.000 euros. Llavors, què et demanen? Que tinguis aquests 200.000 euros amb comptagotes. Tens 50 d'aquest, tens 25 d'aquest, tens 35. Per tant, no crec que en comencis els singles simultàniament. Però també, tu fas el cronograma. O sigui, tu també, és veritat que tu especifiques en l'estratègia de finançament que vas a una sèrie de llocs on aprofites les sinergies pels cinc projectes. És a dir, tu no vas només a Berlín a fer un projecte, i acabes a Berlín, aprofites per col·locar-ne els màxims d'aquests 5. Sí, però l'inici de rodatge no és inviable, no és inviable, però fes-ho com tu vulguis. Sempre 8 mesos. Al mínim sí, sens dubte, això al mínim segur. Al mínim segur. Ha d'haver-hi un període per desenvolupar. No pots col·locar, això li passa molt sovint a la gent de l'Slate. Que té coses en producte, com que estan sempre funcionant, tenen coses que estan bellugant-se. I per tant, diuen, bueno, i el que estic fent d'hora, ¿lo puedo meter? No, perquè pràcticament, quan ha començat la producció? El mes que viene, pues ja no. Perquè quan et comunicaran que sí, firmaràs, ja estaràs rodant. Per tant, no pots. Per quina altra pregunta? Sí, ara te la veig. I en canvi, aquests usuaris, en la llista de treballs previs, quan farà, veurem, quan farà el track record, han de col·locar aquests nens que estan a punt de sortir. Han de col·locar-los, que estan a punt d'arribar. O sigui, no és només les glòries passades, no, és que estoy en activo, estoy haciendo esto. I a més, si aquests, a més, tenen coproducció, millor. Perquè t'estan dient, ho veu, com és? No li demano per què, però estic sortint d'una coproducció. Sí. Sí, sí. Hola, sóc el Xavier González, de Tomavistes, i una pregunta referent a l'arxiu adjunt de 5 megas, que podem adjuntar tota la informació, que en el cas d'animació, que hi ha una bibliogràfica amb currículums, amb experiència prèvia, què passa si pesa més i no hi ha... Vull perdre la qualitat de les imatges. Mira, no tinc casuística. Jo no sé si es donaran compte que el sector de l'animació és el més perjudicat respecte al tope dels megas. Tenim experiència, gent que hi ha entregat, que a 5 megas, mec, es col·lapsa. Llavors l'arxiu no entra, perquè no es penja. No t'ho puc respondre. És aquelles coses que algú ha de fer arribar conforme, o han de pujar per tothom, per igual, que seria just. Més megas, 7, 8, 10. Però amb animació tens un perdent, perquè realment el que parla per tu amb animació és la Bíblia. És on veus els personatges, llavors el visual approach, que en els altres projectes tu batalles, però aquest visual approach el tens a la Bíblia. I a més veus el target, veient només els dibuixos, a banda que t'expliquin, evidentment, això pesa, perquè és a color, i a més és amb màxima definició. Clar, què demanen? Et demanen reduir la qualitat del teu projecte que l'has desenvolupat, predesenvolupat,
amb una qualitat top, simplement perquè has de reduir el pixelat a una qualitat de 300x300 i es veu tot borrós. És això. Jo t'ho sé dir. Vale. Bueno, però ho negues. Ho sabem, ho sabem. I ja, per fer la segona pregunta, que en el tema de l'estratègia de distribució... Encara no hem arribat, si vols. Bueno, t'ho votes tu. Vale. Que si part del desenvolupament és buscar un sales agent, això resta punts a l'estratègia perquè representa que encara no tens... No sé si tens clar que buscaràs un sales agent, però potser no és tan forta com dir ja vaig amb aquest sales agent i vaig amb aquesta distribuïdora. Clar. Per una banda, quan et puntuen bé, que la, quan ells quan puntuen diuen l'estratègia de distribució és sòlida, a què es refereixen? A què és sòlida? Perquè el que has dit és sòlid encara que no ho tinguis? O perquè és sòlid perquè ho tens? Això és, perquè, clar, s'ha de veure el projecte. O sigui, t'estan donant punts perquè ets prou honest, perquè estàs buscant el millor distribuïdor possible al teu projecte, o t'estan donant punts perquè portes una carta que és allò estirar al màxim la flexibilitat de la teva llista de coneguts o la teva agenda professional? Jo sempre parteixo de la base que sigui coherent amb el projecte, que tu has somiat, has pensat com volies que fos el teu projecte i li has buscat la millor estratègia de distribució possible, fent plan A i plan B, amb uns a uns. Què seria el millor que et podria passar? Si és un lloc mental. Anar a Berlín? Tira per aquí. Però llavors juga amb les condicions de Berlín, eh? I amb el calendari de Berlín. I amb els interlocutors i amb el tipus de conseqüències que pot tenir això. Que acabis a fòrum, que siguis considerat art house. Que, bueno, va per un camí. Tu has de valorar-ho. A més. Hola. Me llamo Magdalena, soy profesional independiente y antes yo trabajaba en el programa de en las ayudas de investigación, con lo cual toda esta implementación sí, con el PIC, etc. Tú ya sabes esto. Yo claro. Ya me lo sé y por eso te digo. ¿Cómo haces? Pues ayúdame porque realmente los de cultura, eso ciudadanía... Quería hablar luego contigo por si necesitas ayuda, pero... Y yo quería decirte que peta, o sea, si intentas meter algo con más... Bien, con, gracias. Con ¿ves? Más tamaño, es mejor que el sector peta, ayude. Y además peta de una manera que no te deja hacer nada. Nada, te bloquea. Entonces, yo que, bueno, he trabajado en el otro lado, lo que te puedo decir es que o reduzcas el tipo, no reducir la calidad, sino la cantidad. De tal manera que puedas, que tengas que resumir lo que hay con la mejor calidad posible. Pero son, tienen un sistema de corte por mega que, vamos, es a la baja, tremendo. ¿No? Corte por mega a la baja. A la baja, sí, tremendo. Igual que con el tema del número de palabras. Eso sí, son lo sabemos. Muy, muy, muy estricto. Pero eso es obvio porque no te deja escribir más. No, es que es tremendo. Yo he visto cosas que... Vale, gracias. Pues nada, otro día de estos quedamos y me cuentas el sí. Best of online. Sí, que... Daniel, pregunta por la aquí. La mía. Sabía... Ah, sí, Darío. No, te quería preguntar un poco a colación a lo que se comentó ahora, por el tema del DAFO que dices tú, comparativamente con el plan de negocio, si tienes tan poco, bueno, tienes una cantidad reducida, ¿no?, de palabras, es decir, ¿en qué momento tú puedes desarrollar esto? ¿O en cada punto? ¿O envías un documento aparte? ¿O cómo lo harías? Yo te pediría hacer una labor de síntesis, de resíntesis y de resíntesis, porque es lo mejor, porque es que yo, cuando ya lo explicas todo, ¿no? El capitán se enamora de comandante en el Mar del Norte y mata a alguien bajo el mar. Y no puedes meter más ya. Lo mismo de cada estrategia. Y luego dejarte el documento este de los 5 megas, que en animación ya van justos, para poder meter todo aquello que es directamente valor adicional de tu proyecto versus los otros. Iría por ahí. Gracias. ¿Más? ¿Eva? Una pregunta. Mira,
Cuando has dado antes los criterios de valoración, que eran 50 y tal, De hecho, Marín, que me hagas esta pregunta, pero yo estamos en el D2, yo quería entrar en los ES, los ES van los puntos. Vale. Y para eso me parece vital, no quiero que salgáis, igual que me he parado mucho rato en las diapositivas de los criterios, eso es los guidelines, con el formulario vemos cuatro caracteres y vamos a leer, que leer es donde nos jugamos. Go, go. Vale, entonces en el E están los puntos estos pequeños. Los 50 puntos del proyecto están en el C. ¿No? Sí, lógicamente. En el C describes el proyecto, summary of the project, y después los attachments, donde subes esos 5 megas. Vale. Entonces, o sea, el attachment de los 5 megas, sí, juntamente con el summary of the project, directamente va a los analizadores de proyecto. De acuerdo. Analistas. Y el attachment también va a los test, a los que analizan la segunda parte, es decir, por ejemplo, la estrategia de distribución, si tú ahí quieres poner cargos, también, o bla, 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 también, diría. También. Lo que dudo es que haya tiempo suficiente para leerlo de manera exhaustiva. Porque viene por el previo filtro de los artísticos. Vale, entonces, ¿sería útil el attachment partirlo de alguna manera? Solo puedes poner tres attachments, ese es el problema. No, pero lo puedo indexar, ¿no? No entiendo. Yo puedo poner un attachment que es todo pusier, pero sí, puedo tener una portada con un index. Ah, claro, por supuesto, sí, sí. Esos 5 megas son tuyos y tú lo articulas. Ahí, por eso os doy tanta cancha. Ahí es donde tú, cuando Pau decía cómo lo empaquetas, el único momento donde puedes hacer hecho diferencial y hacerle los marcos dorados es en esos 5 megas, si te lo permite. Claro, sí, sí, ahí. Vale. Okay. Sí, pues estás diciendo, aquí es donde, es decir. Es que es un poco como el patinaje. Te obligan a hacer las piruetas obligadas, pero ¿dónde hay el public impression? Es donde haces la pieza libre. Sí, una pregunta sobre això. Per exemple, si tu no tens... O sigui, en la estratègia de distribució, per exemple, clarament és una cosa descrita, tu pots dir al final, bueno, doncs, dintre d'aquest arxiu de 5 megas hi ha una carga de X. Correcte. Jo proposo, proposo, si les tens, és aquí, és dir que fas el do de pecho. O sigui, per què limitar a l'usuari que sí que té els documents que no pugui posar en el seu moment? Només tenim 3 ocasions, poso allà. Que és per això donen això, per això són tan dràstics. Fan 5 megas i s'ha acabat. És a dir, no em facis, ho tens o no ho tens? Però clar, l'animació surt perdent. Però sí, és aquí, eh? És aquí. De fet, ho aconsellem, que escaneix el que tens i ho poses allà. I a més tu fas el link corresponent. Informació ampliada en el detail description of the project. Anem a anar-lo. Sí, anem. És que em miro tu perquè em estava... Sí, sí, queremos. Bueno, encara que sembli que són unes quadrícules inofensives, aquí és on van aquests 50 punts. I, pum, en el E és Award Criteria, Project Implementation. El E1, on us jugueu 20 punts, té 10 i 10. 4.000 caràcters i 4.000 caràcters. I això és el que us he definit. Ho explica tot, és a dir, us està fent l'examen, us està fent la pregunta de l'examen, i vosaltres us heu de respondre a vosaltres mateixos allò que us... Descriure en quin estat està el projecte que esteu presentant, aquell nivell de maduració, d'embaràs, identificar en termes de desenvolupament quines són les seves necessitats. Poden ser totes, però si són totes és que realment no us falta molt, si les teniu molt identificades. Jo tinc tot, miri, jo tinc el guió boníssim, però vull passar-lo a l'anglès. I tinc això, però vull el packaging. I vull un cast. I les solucions que aportes està sota. Les activitats orientades al voltant d'aquest període de desenvolupament, durant el calendari de desenvolupament, fins a l'encomençament de la producció, que pot incloure. Són tan amplis, eh? O sigui, no és només escriptura de guion, no és només passar per un script editor, no és només una labor de tasques de documentació, ni l'elecció del director. A vegades el director ja està on board. A vegades heu de fer el càsting del director, heu de trobar el director. Les localitzacions. Fins a la data de començar, sí, el planning de rodatge. Aquí us jugueu els 20 punts. Heu de treure 4 i 4, eh? O sigui, si són 20, doncs 8 i 8. Ho dic bé? Clar, sí. Bueno, la mitja va ser 8, del EU. Criteri i qualitat de l'equip del projecte. Presentar l'experiència dels key members de l'equip de creació especificant el seu rol.
si el rol és molt important, el de la música, com deia, poseu-lo. Però fonamentalment se m'agira al voltant de l'equip creatiu en el moment del desenvolupament, que sempre són, com deia el Pau, el productor ha de ser-hi un dels productors, el productor que és productor creatiu, el Pau hauria de ser-hi, però és un productor creatiu. La directora, directora guionista. Si teniu un actor que és fonamental, perquè imagina que és un biòpic, eh? Teniu l'Eduard Fernández amb la coproducció que s'ha de fer a Brasil, és imprescindible, amb el seu carreron. Aquell element que és, però no massa més, eh? O sigui, no us aneu a muntadors que, a no ser, i això com sempre ho dirà el Detail Summer of the Project, que el seu currículum sigui espectacularment internacional. S'entén? És a dir, els key members de creatiu que siguin imprescindibles. Tot allò que pugui sumar és perquè té una trajectòria que parla pel treball, no parla per el professional que pot tenir una carrera contrastada. Perquè només paren aquí, en els key members. El E3, la qualitat de l'estratègia de finançament. Com finançareu el development? Depèn del early stage que estigueu, aquelles necessitats que teniu. Què s'ha de pagar en aquest development? No és, una cosa és purament teòrica, eh? Coses que us faltarien de càsting, que us faltarien de localitzacions. Però per finançar, qui us falta? Qui dona ajuts a development? Si no dona ajuts a development, ningú. Perquè no... Què aneu a buscar? Bueno, després veurem que a finançar podeu posar tots els fòrums de pitching fòrums de finançament, eh? Però aquí és l'estratègia que desenvolupareu. Anirem a veure a Fulanito, a Menganito, a Zutanito, a tota aquesta caravana de cites que el Pau ens explicava en plan A, plan B, plan C, de la diferent gent que pot interessar en el vostre projecte. I aquesta, que les peces juntin i que siguin coherentes, és la que es valora. Aquí van 10 punts. L'estratègia de qualitat de distribució és la més complicada, perquè és la que s'obliga a fer més exercici d'imaginació i a més separació amb les coses reals. Perquè no saps, perquè encara ni és més ni el teaser. Ojo, en el development, pot haver-hi developments, com que és molt ampli, que pugueu anar amb el teaser fet, eh? Vull dir, imagineu que vosaltres ja porteu molts diners invertits que no són costa elegible, podeu anar amb un teaser i ara us presenteu a Mèdia dient que no tenim un teaser a tals documentary pitching forums X, i el que esteu buscant és una altra necessitat, eh? Esteu buscant una millor reescriptura de guió o esteu buscant un distribuïdor, o sigui, els stages són diferents, vull dir que no sigueu massa concrets sobre sota cavall o rei de què és el que voleu desenvolupar. Però és la part, i aquí jugueu també 10 punts. El segon apartat, que sumen, però també que tenen interès, és els països que considereu importants per la distribució del vostre projecte. Això no ha canviat massa de l'altra convocatòria. Lliga molt en fer una mica el testeig de quin és el vostre públic, perquè en aquests slots de televisió es veu molt aquest tipus de producte, perquè té aquest tipus d'audiència, perquè hem vist que aquesta pel·lícula ha funcionat molt bé. Agafeu inclús exemples de pel·lícules similars a la vostra que voleu fer i buscar què ha fet amb les setmanes d'estreno, amb territoris, qui ha tingut com a distribuïdor, i per tant esteu buscant, perquè Match Factory porta teta assustada i ha fet tant, i ha anat a Berlín, una pel·lícula que està allà. Busqueu aquest tipus, no tingueu vergonya en fer un treball quasi universitari d'investigació sobre el que creieu, perquè esteu en el moment de fer hipòtesis del que pot fer la vostra pel·lícula. Perquè la pel·lícula del Regis Van Nier va fer tant, amb tantes còpies, en aquest territori, jo crec que si surto amb tantes còpies, és aquest tipus d'exercici que els demana, eh? És molt de ciència-ficció. Però és fer creïble que teniu coneixement de com voleu el vostre projecte versus possibilitats de mercat. Aquí, plan A i plan B, si tot va fantàstico, així realment... I quedeu-vos molt amb el si tot va mal, eh? Perquè aquest ha fet tant, jo, amb menys còpies, puc fer tant. Que vol dir que estàs dient, home, si aquesta, inclús pot ser un llançament de distribució progressiu, o sigui, no cal que sigui minoratiu, sinó augmentatiu. Podeu fer, expliqueu, doni coneixement i coneixeu el terreny que trepitgeu pel vostre producte. Això és una cosa que dona... Bueno, heu de buscar els 8 punts sobre 10.
estratègia de màrqueting, allò que dèiem del packaging, estratègies que poden ser online o offline, amb el calendari aproximat, totes aquells projectes més de massa crítica que passen força forçosament per treballar un tema de crowdfunding o de coming soon o de crear fans esperant aquest producte. És a dir, no és el mateix preparar un documental sobre la Guardiola o sobre la Isona Passola l'endemà, que ja tens un col·lectiu al qual t'està esperant directament i per tant pots treballar aquest tipus d'eines, que treballar una cosa com la plaga, que evidentment és a dir, que no tens aquesta massa crítica esperant i que per tant encara has de passar per un any d'explicació en els teus key players, inclús TV3, per veure per on surts. I això és on ho he d'explicar, quines eines, i aquest, el packaging hi compta molt. Not aplicable o single project. Ah, correcte, allò que us deia, en el E6 estan obertes pel futur, però no... Ah, sí, sorry. I'm sorry. Correcte. El Misteranius, el E6, aquest no puntua, però està obert pel futur per si pugues donar punts. És, ha tingut ajuts de formació? Treballa en material d'arxiu? I aquest, l'E6-3, sí que dona punts. Que és el de, aquest projecte està enfocat a joves audiències? Per tant, com podeu veure, en un futur podem veure que l'E6-1, l'E6-2 o l'E6-3 poden arribar a puntuar. De moment es puntua a l'E6-3, per tots aquells que feu animació o ficcions per tots els públics. Hasta 16. Eva? Una pregunta. Sí, se'm sent? Sí. Sí? Si diguéssim en el documental està reflexant nens, també... És un documental que pot tenir un públic familiar... No, no és el que reflexa, eh? És a qui va dirigit, sempre. Sí, però estàs investigant una mica sobre ells. Vull dir que el core target és ampli, d'acord? I estàs cobrint diverses... Et faig la pregunta, i això t'ho dirà. Si tu parles amb un commission editor, quin slot et donarà? Quan el commission editor et doni l'slot i et digui de quin canal, de quin slot, i et contestarà si és familiar o no. De tota manera... Tot i que el contingut després pugui ser... d'un àmbit més... Si jo considero que puc posar més, prou, perquè són 5 punts. No, són 10. Són 10. Són 10. Encara pitjor. Són 10. O encara millor. Són 10. I el que no sabem és com es aconseguiran. Jo tinc moltes dades de casuística perquè els punts extraordinaris en l'antic programa era 0, 1 o 2. I aquí els automàtics és o todo o nada. O eres lituano o no eres lituano. Aquí són de dir, o no eres més lituano o menys lituano, o no és més estonio que lituano. Per tant, no te van a dar 8 per Estònia i això no funciona així, és 10 o 0. Jo entenc que quan és intent de forco production no faran la valoració de dir, com és nota d'interès o carta de commitment, no li damos el 5, li damos 3. Això que estic esperant, serà o 0 o 5. I con los niños serà lo mismo. O és o no és. No puc pensar que facin aquest... Perquè si hagués aquest mental... Sí que permetria fer aquesta gradació, però llavors entraria en un berenjenal i no crec que tinguin per aquí. No t'ho puc explicar. No sé si se'n entén, no? Que no facin la gradació de esto es más para niños, que tal. Que hauria de ser així, perquè en definitiva hi ha productes que són molt més per nens i joves que altres. És una valoració subjectiva. Llavors van directament a és hasta 16 anys, en què slot va? Llavors, arriscat, fes-ho. Jo sóc molt taxatiu amb aquest, eh? Jo sóc el primer que vull els punts extres, eh? Perquè si no, no tenim res a pelar. Però... Clar, per això aquests 5 són imprescindibles, per això sempre us he dit que aneu a buscar els 5 aquests, que són aquest coixinet que us permetrà salvar la distància amb els territoris. I no tinc casuística, però m'ho veig a venir, eh? M'ho veig a venir. Home, Gemma, benvinguda. Mira, nosaltres tenim una pregunta sobre el pressupost. Tenim agent de vendes, tenim previst invertir publicitat per prevendes. Sí. Llavors m'agradaria saber en quin dels capítols del pressupost que et dona, bueno, que te baixes de la Ford, serà... Sí, però estàs parlant de Forecast Development Budget. O parles d'ingressos? No, d'expenditure. Clar, de gastos, sí, molt bé. Sí, a quin capítol va? Perquè... L'han reduït molt. Però és que només hi ha 3 conceptes. Llavors. Correcte, en total hi ha 11 conceptes. Sí. Justament ara he dit, ui, em falta un document, em falta aquest, que és el del pressupost. El tinc que... no el tinc. Aquestes coses em passen. Però són només 11... El tens tu, Eva? Són 11 conceptes, l'han reduït molt i per una banda, agilitza, perquè... Gràcies. No, és el que va com attachment, el que és un Excel que va com attachment i que tens
les description, que són 3 apartats, i en global sumen 11. Són 4, 4 i 3. Sí. Ho han reduït molt. En concret em demanaves què eren els gastos de... Publicitat. Està buscat. Està en other deliverables. Una cosa d'aquestes. L'estic visualitzant, eh? I justament, tot aquest, és aquest compendi que abans estava desglossat, en el qual us feia flyers, brochures, pressbooks, CDs, ja no, gastos de website, no fas una website de Coming Soon, tot això, other deliverables. Va per aquí. Gràcies. Gràcies, Maria. Escolta, que això continua després d'una setmana més, eh? O sigui, tenim un hotline sempre en l'oficina, vull dir que tampoc és que és aureu nunca. M'entén, no? Però existeix. Aquest l'ha mantingut, perquè ells sempre han considerat, i us repeteixo, el development en el sentit més ampli. No s'han quedat amb el development només d'escriptura de guió. Ells fan el development amb coses que el productor ni s'havia plantejat que eren development, que era com fer els elements de marketing i merchandising que pots estar pensant per anar a vendre el projecte. O sigui, el llaverito de turno o la gorrita de Roland Tifaz la pots fer com a development amb paràmetres de media. S'entén, no? I per tant... Molt bé. Ja sabem que, tenim la gerent té una deure de donar-se, que és que l'internet vagi més ràpid a Santa Mònica. Reclamem-se, s'ha fa molt de temps. Molt bé. Aquí ho tens. Communication Delivery Items. Seria que havia de deliverables, eh? I són 11, eh? 4, 5, 2. Sí, amb aquests. I només són aquests, eh? Abans eren, tots aquests es desglossaven, però aquí va tot col·locat. I aquí em podeu fer preguntes, però són molt habituals, eh? Tot el que tingui a veure con transporte, va a transportes. Independentment si és el transporte del productor per a ver otro productor, o del director per a ir a localitzar. És transporte. I us guardeu la targeta d'embarc. No és broma, eh? No guardeu la targeta d'embarc. El lloc us la tallen. Feliz vuelo, us ho guardeu. Teniu preguntes, això ho dic perquè us ha anat bé, aquesta pregunta, perquè així la Maria, gràcies, us ha posat a l'Excel i així ho visualitzeu, perquè aquest és un dels 3 attachments i tampoc és menys important que el de los 5 megas, eh? No, no por peso, vamos a... Digues, digues. Sí, bueno, o sigui... El meu projecte és un projecte que demanem... Em pots dir qui... No, sí, jo sóc l'Ariana Dot i sí. Vinc de Distinto. Ah, molt bé. Benvinguda. Gràcies. Records a la Míriam. Els hi donaré. És un projecte, bueno, que demanem 50.000, però té un pressupost de desenvolupament de 200.000. Llavors, quan has de justificar, 100.000 o has de justificar 200? 200.000. 200. I per això us posa... amb una condició, bueno, podeu fer-ho, perquè a més sou coherents amb el projecte que voleu desenvolupar. Segurament és un projecte de molts milions d'euros. Molts vol dir que és més de 2, segur. Segur. Amb 200.000. Feu-ho. També és veritat que en el moment que us diguin que sí, depenent de com hagueu avançat en el vostre development, que no oblidem, en comença des de la sol·licitud, des de que entregueu, igual aquests 200 no els heu aixecat, o teniu dificultat, i per tant heu de ser honestos, i la pròpia comissió, perquè vosaltres no aneu tan tensos, us diu, mira, deixem un 100 o un 125, perquè si no haureu de justificar-ho. Ja. Després és igual, eh? A l'hora de la veritat, el nen ve gran, eh? O sigui, que clarament podeu desenvolupar per 200. Però has de justificar per 200. Vale. I llavors tenia dues preguntes més sobre la D4, que no vam fer el track record. Sí. Et demana current projects. Si és un projecte que rodaràs aquesta primavera, sí. Com ho especifiques, això, que és un current project? O sigui, a nivell de pressupost, a nivell de... Home, no, perquè bueno, jo coneixo-los al darrere és en rodatge ara. Però tu no et dono la possibilitat, crec. Com? En el D4, quan fas el track record. Mm-hmm. Sí. Et demana, jo sé, un ball... Jo crec, la pregunta està... El punt de diferència és sí. Si has iniciat producció o no has iniciat producció. No. Per tant, no és de producció. Doncs jo llistaria, perquè continua sent o sigui, no, tu no aquest projecte no el presentes com a experiència prèvia de distribució internacional. La pots tenir si tens com que demanen el proof of commercial exploitation, home, depèn com ho tinguis.
si ho tens ja prevenut, etcètera, etcètera, és una possibilitat. No s'acostuma a fer, però normalment el que volen és prova de broadcasting. Jo l'incluiria. De fet, és el que comentava. Jo, quan li deia que si tens algun current project que estàs a punt de rodar o estàs ja rodant, i a més és en coproducció, això t'ajuda. Vale. I en aquesta mateixa pregunta, quan et diu el Net Revenue Producer for Sales, entenen internacional, distribució nacional o tot? És una única xifra, i aquí miro la Laia, sí, gràcies, i a la Gemma, és un... perquè no oblidem que tot això s'aprèn i tot es col·labora, eh? A més, perquè tothom tingui la millor experiència. És una única xifra on tu fas el net revenue de totes les finestres. Vale. I per tant, les que tu vulguis posar, pots arribar, o sigui, pot ser una xifra tan real com tan inflada com tu vulguis. A l'hora de la veritat, depenent dels diners que demanis, amb un slate és claríssim, això anirà amb un balanç fiscal, eh? Avui amb un es va... Per tant, has de saber... Per tant, és totes les finestres juntes. Després del període d'explotació, sumes el període d'explotació, o sigui, amb cine, amb VOD, amb televisió, amb el que et va rendint els agents de venda, els agents internacionals. Va, merci. I... Ah, mira, arriba el budget. Pam, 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 pam. Aquí és el resum del que després veurem en el Excel. És un attachment. En l'Excel està més detallat i, per tant, d'aquells 11 epígrafs, que és una mica més de detall, però no tan detallat com era l'antic programa, heu de fer el resum dels 3, o sigui, el 1, el 2 i el 3, xifra tancada. Eh? I el total ha de donar del diner que demaneu. Sí, perquè després teniu el desglòs del income. Jo aquí en l'exemple he col·locat 30.000. Llavors aquí hauria de posar què porto de public funds, què porto de private funds, què porto de pre-sales, què porto de co-producers investments i producers investments. Llavors, frequently asked question. En l'income ja sé que no hi ha ajuts a development, pràcticament. Però tot allò que tingueu confirmed o not confirmed, si teniu confirmed millor, m'extrapoleu el percentatge que aniria que va de facto, si ho teniu filmat ja, a producció. Per tant, entenent que diferent dels projectes, no és el mateix un documental que una pel·lícula històrica, no és el mateix una animació, una sèrie d'animació, que una pel·lícula art house. En funció del cost total, si teniu clar, que en un moment us ho demana, el projecte que voleu finançar, extrapoleu quin percentatge li esteu dedicant a development. Un 6, un 7, un 10, un 12, un 15... un 20, i d'això, depenent del producte, evidentment, d'això extrapoleu, de totes aquelles fonts confirmades, aquest percentatge que ja teniu en el pla de finançament. Dit d'una altra manera, si ja ho teniu una preventa, teniu una garantia mínima, alguna cosa lligada, si l'Ajuntament de X us dona X ajut, extrapoleu aquest percentatge del diner que us dona en el pla de finançament del development, conforme està confirmed. Perquè això, encara que els diners arribin al calendari molt més tard, en el pack total de cost té una part proporcional, que és aquest ratio de development, que forma part del finançament de development. Llavors us ajuda una mica. Deia el Pau que finalment, tot i que pensaven que costaria 200.000, el projecte els diria que rodant costant 280. Doncs, de facto, en aquests 200.000, quan van arribar els 8.500 del Conca, que són els primers a arribar, tenen 8.500 que van a todo. Però quina és la participació real de development dintre aquest de documental? Si era com pensàvem, de 50.000, és un percentatge, sobre 280, 50.000 és un ratio. Doncs aquests 8.500 que van a tot, tot i que eren destinats només a development, aquests perquè són íntegres, eh? Si són íntegres són 8.500. Qualsevol altra font de finançament, em traieu el s'entén el que vull dir? Vale, perquè és important, perquè molta gent diu no, això que són de development no són diners de finançament. Sí, perquè quan tu has pagat tots els comptes, tot allò que s'ha aportat té una part proporcional al development, un pes. De fet, és desitjable que desenvolupis dintre, o sigui, que no desenvolupis per poc, o sigui, que si desenvolupes per un 1% és paupèrrim. I tampoc pots estar sempre desenvolupant. No tot pot ser desenvolupament. Bé. I el màxim de productor, investment del productor? És desitjable que el productor se'n deposi diners. Ja, però quan, quin màxim pots posar? Quin tant percent o quina quantitat? Així com a TV3 pots posar 15.000 euros, aquí... A mèdia, en funció del que demanis, has de demostrar-ho. És a dir, amb un slate funding,
si tu demanes 200.000 euros, has de demostrar que tens 200.000 euros, toca teja, pel qual, si estàs dient, per tant no posen el tope, però llavors tu has de demostrar-ho. Has de demostrar-ho com? Que és quan entra tota la jirimegio dels avals en el moment de signatura de contracte. Si no els tens, has de demostrar aquesta prova. L'aval, pràcticament, amb el que costa aconseguir, també és una manera de justificar que tens aquests diners o que tens possibilitats de tenir-los, però has de demostrar-ho. No hi ha límit. Límit. En el moment de signatura contrària, matching funds, en el moment de signatura has de demostrar-ho, per tant, te les apanyes com pots. És per això que deia que ells quan signen contracte, com que s'han basat en aquests 50 punts de qualitat, diguem-ne, a més ben segur, el que fan és que sigui còmode pel productor poder fer aquesta labor d'aquests 30 mesos que queden per davant, que t'acompanyin amb la millor condició possible. És a dir, que tu no pateixis per aquests altres 25.000. O sigui, que et sigui, que realment ho vegin viable. Si tu t'has compromès a... Tu demanes 25.000 i estàs preparant un desenvolupament de 250 o 300.000 euros, aquest gap, i no el tens en el moment de signatura, estàs patint. De llavors estan dient, mira, sap què? Li donem 25.000, quedem per 50, per 60, vostè amb el que té ja fa, no ha arribat als 300, li fem fàcil, continua desenvolupant i ja ens dirà si desenvolupa com està previst per més o per menys. Però no et fan patir. Perquè no oblidem que va vinculat amb el contracte amb el percentatge de participació de la Comissió Europea. I a l'hora de justificar, no quedes entrampat pels diners, quedes entrampat pel percentatge de participació. I llavors, no hi ha res pitjor que desenvolupar per menys del que havies dit. I aquí és un bon volem fer fàcil. Si tu vas dir que desenvoluparies per 200.000 amb ajuda de mèdia de 50, que això és un X%, que per tant seria un 25%, i després desenvolupes per molt menys, com que el percentatge era de 25, puja el diferencial i tu ho has pillat, has de tornar diners. Llavors, que sigui fàcil en aquest acompanyament. Llavors, jo he vist moltes vegades, ara no, però no tinc que explicar, perquè el Festival de Sant Sebastià envien delegats de l'agència, acabava de tancar la paperassa amb els seleccionats del mes de juny-juliol. I aquí no dic els candidats, on han vingut, s'han sentat, i allà en l'espai professional han debatut què és el que tenien. I ho han fet. I han fet, oye, baja'm esto, canvia'm esto, perquè ho poden fer. S'entén? És fàcil. No, la pregunta, per altra banda, és una pregunta tot positiva, no? Molt bé. Els tres attachments us generarà al final un submission number, aquest és el número que us quedarà com a dossier, que és el que surt en allò que us deien el mínim, el resum de projecte, productora, títol i submission number. Pum, pum, pum. Exacte, aquests links són els que us deia, són importants, que aneu amb temps, per si tinguéssiu cap problema, per baixar el eForm Technical User Guide. Moltes de les coses que jo he dit i que us poden quedar en dubte respecte a això que deia Juan Antonio del Type i tal, han verificat cada una de les possibles Frequently Asked Questions. Estan totes. Clar. Sempre hi ha el que busques, no està. Llavors ja és millor que fer-ho amb la gent. I les Technical Issues, aquí tu trobaràs el reguitzell de correus electrònics o manera de hotline per contactar per temes d'aquests, perquè som conscients, com deia la companya que venia de... ha marxat ja possiblement de tècnica de l'Horitzó 2020 del programa Marco, problemes tècnics de paperless. Bueno, jo crec que ja està. Benvolguts, aquesta part ja més feixuga. Tenim una setmana per entregar i vist cares conegudes dels que ja us presenteu. Els que no, ens veiem d'aquí a juny. Novament, gràcies al super quinògraf. I, bueno, si voleu res, teniu l'equip. Hi ha una cosa que si no dic, m'enfadaré. Teniu la plaga en el cinema Boliche. Jo crec que ho he de fer amb publicitat, el banner, no? Surt el banner. Ella no lo sabe, però van a promocionar el seu productor. Si no l'heu vist, s'ha de veure. Ja està. Molt bé. I, finalment...